estan Cigalats. Avui presentem el tercer podcast del mes de febrer, que se'ns ha atrasat bastant, la veritat, però bueno, per fi estem aquí. I amb un setup una mica millor, perquè els anteriors han sigut una mica pitjors, però bueno, ara estem aquí. Sí, han sigut justets, però bueno, ara tenim més ben muntat i esperem que tot surti bé. Estic acompanyat de 3 persones que, com sempre, m'acompanyen i primer tenim aquí en Marc. Hola Marc, bon dia. Hola, bones. Bueno, doncs, com sempre, no? Estic a tot arreu, vull dir, a TikTok, em podeu veure per Instagram de vegades també, per Twitter, per tot arreu, i bueno, estic aquí un dia més. Un diumenge més, Un diumenge més a gravar, veurem com va. Tenim també per aquí la Rim, que també ens acompanya a cada podcast i deu estar ja tanto de nosaltres. No, però bueno, sempre està bé participar en aquestes coses. I finalment tenim en Josep, que també s'ha presentat aquí un diumenge al matí. Ojalá gozaimasu. Per veure com surt aquest podcast. Avui tenim diverses coses de les que xerrar i algunes no són massa bones. Fa poc va sortir una notícia, si voleu comencem ja, perquè és bastant important. Sí. Que es veu que Crunchyroll no doblarà la pel·lícula de Guardians de la Nit. Només sortirà en versió original subtitulada en castellà. En cinemes i no sabem si sortirà a plataformes ni res. Per suposat sempre queda l'espurneta de dir ostres, tant de bo sortís, què passarà? Però bueno, Crunchyroll sabem que no té molt un bon historial amb el tema del català. Segurament en castellà sí que surti, perquè també està fent els doblatges de la seva plataforma i tota la pesca. Sí, en castellà segur que sortirà. En castellà segurament surti, però el que ens preocupa a nosaltres és en català. Que és això és pel que estem aquí nosaltres. Aleshores, què n'opineu vosaltres? Jo realment, és que és això, venint ja potser d'aquesta mancança, suposo, d'afinitat o de voler batar una miqueta el català, no li veig com molta realment sortida. I és una que realment personalment m'entristeix, perquè ja és una sèrie que des de SX3 sí que se l'ha volgut com remarcar passant la primera temporada, crec que ara estan amb la segona, o inclús crec que la segona també s'ha passat, ara ho desconec. I la pel·lícula també inicial es va doblar en català, que per mi seria com un got d'aigua freda el fet que, òbviament, s'estrena la segona pel·lícula i per potser un seguidor no poder com fer aquesta continuació encara en català, per mi és algo que, és com un notori de salut de tenir. I, per mi és negatiu, òbviament. Jo, en el meu cas, la primera la vaig anar al cinema i abans que sortís a l'SX3 i tot això en català, que ho va portar Selecta, i jo la vaig gaudir moltíssim en català. Vull dir, hi havia l'opció de veure en català o en castellà i jo i la meva parella vam dir, va, anem a veure en català, a veure què tal, perquè diuen que està bé això, i jo ho vaig gaudir moltíssim i vaig estar molt contenta quan a l'SX3 també vam portar la primera temporada. La segona encara no l'han tret perquè hi ha una mica de dubte sobre l'edat recomanada i tot això. Esperem que en algun moment també arribi a l'SX3 i això et quedes com una mica com a pobre el fet de, ostres, l'ho he vist tot en català i ara la segona pel·lícula no la podré veure en català, és com trist. I a mi, jo també penso que a la llarga arribarà en castellà, perquè és això, Crunchyroll. Jo el que penso és que potser arribarà quan ja estigui en la seva pròpia plataforma, perquè això Crunchyroll està doblant, però com bastant després de treure-ho en japonès. I espero que, igual que vam fer amb Bola de Drac, perquè la Bola de Drac sí que la van portar al català al final amb la pressió, se n'adonin que aquesta també ha d'arribar en català, perquè l'anirem a veure si està en català, perquè aquí a Catalunya s'està creant una mica la cultura aquesta de Guardians de la Nit, perquè també hi ha el manga en català, que hi haurà sortida si la treuen en català, i jo penso que molta més sortida que si només la porten subtitulada. Sí, total, vull dir, al cap i a la fi no deixa de ser una gerra d'aigua freda, saps, vull dir, aquesta notícia, però és una mica el camí aquest que deia la Rin, no? O sigui, no deixa de ser una empresa que té uns interessos econòmics al darrere i si no fa el producte en català, moltíssima gent dirà que ni parlar-ne, saps? Vull dir, crec que és o sigui, has de tenir una mica consciència, vull dir, saps, en l'aspecte de que no estàs dotant d'aquest servei a gent que realment només ho consumirà en aquesta llengua, llavors per tant si no li dones no hi ha res a fer. I d'altra banda, és una mica també com es diu aquesta paraula d'otro dia més en l'oficina, saps, un dia més a l'oficina, perquè ja és una darrere l'altra, no? Vull dir, ja estem amb diversos antecedents diferents. No sé si exactament va ser també Crunchyroll, però me'n recordo la pel·lícula també de Shin-Chan no fa gaire, que també va passar la mateixa situació, que a més la van presentar a Barcelona, en castellà, i a més en castellà a Barcelona, saps que ja va ser en plan d'ostres, tota la nostra generació, i sobretot la generació d'això, dels 80, 90 i 2000 es van criar amb Shin-Chan en català, saps? I ara, quan el mateix passa amb Guardians de la Nit, que ho estan veient a l'SX3,
coi, doncs no pot ser, saps, que si t'ho presentin únicament en castellà, quan aquí el potencial, o sigui, la veritable potència és el català, saps? Perquè la gent, vull dir, en seguida que té qualsevol mínim contingut, va remolc, saps, i ho dona tot. Per tant, crec que, no sé, que és un lleig bastant considerable. Però jo, per exemple, el que no entenc és com tu has dit, o sigui, la primera llavors pel·lícula era, o sigui, l'altra era Selecta Visió, no? I ara com és que la segona no la treu? Perquè ha pillat els drets, suposo. Bueno, clar, no deixa de ser un negoci, han vist que això donava calés i que, bueno, doncs, que tenia una importància molt bèstia a darrere, però a més també és que no sé si van trencar registres, però van superar $1 milió, una cosa així. I llavors, clar, vull que no, doncs no deixen de ser calés, llavors per això fan aquesta inversió, comprant els drets, o sigui, agafen la llicència, però clar, el tema està aquest, saps? El tema és que estan oferint un servei molt minimitzat, saps? En comparació al que va oferir Selecta. Clar, però és que igualment a mi el que em sorprèn més és que, clar, perquè el català, malauradament, encara va a remolc del castellà, encara diem que sí, no? A mi el que sorprèn més és que no sortirà ni en castellà als cinemes. O sigui, sortirà en japonès. No, a priori és en Bose i en castellà, amb subtítols en castellà, o sigui que és subtítols en castellà. Però és una mica el que també deia la Ring, que amb el temps, segurament a la seva pròpia plataforma, ho faran en castellà perquè ja tenen mig preparats. Clar, però el que vull dir és que no sé fins a quin punt, aquí a Espanya o a la península o a Catalunya, la gent està acostumada a aquest tipus de coses. O sigui, entre nosaltres és molt comú, o més o menys comú, veure coses en japonès subtitulades, però la gent que porta els pares i mares i tal. Jo crec que els nens que ho han vist a l'SX3, si no està en català al cine diran és que perquè ets a llegir subtítols quan jo ho he vist en català, vull dir encara que estigués en castellà. A mi el que sempre m'estranya més de que no portin les pel·lícules doblades al català és que el català està subvencionat. Vull dir, ho paga la Generalitat, no s'han de demanar, vull dir, podries dir, és que et costa diners doblar, bueno, doncs no ho doblis en castellà, però estàs ficant diners per doblar-ho en castellà i a canvi català, que et surt gratis o pràcticament gratis, no ho fas, quan és que és tan senzill com demanar una subvenció. Vull dir, Selecta, que també suposo que ho fan per doblar un port en català, ho dobla tot en català perquè és tan senzill com a la vegada que dobles en castellà ho fas en català i ja està, vull dir, és que és gratis. No, i a més això, el risc és molt petit realment. No per res. Clar, no per res. I no per res, i a més tens un grup de gent, de fans, de consumidors que estan contents i a més van a mort amb tu, saps? Perquè ja no els tens d'esquena, saps? Vull dir, com en el cas del mateix de Crunchyroll. Vull dir, Selecta sí que intenta buscar fórmules, saps? Amb One Piece, amb Bola de Drac, amb altres, saps? Ha intentat tenir el fandom content, però és que crec que Crunchyroll en cap cas, o sigui, no recordo si hi ha més pel·lícules que hagi sortit, però normalment només treballeu en Bose o en castellà. En Crunchyroll jo diria, una memòria que ningú en català. La Bola de Drac, l'última, sí. La van portar ells. I va ser perquè la gent va ser molt pesada en xarxes, que això també, que hem de ser pesats en xarxes dient, perquè jo entenc que si és una, jo no sé, que portessin una pel·lícula, per dir alguna cosa, de Chainsaw Man, que l'anime no està en català, doncs podria dir, vale, no hi ha com tota aquesta gent, però al final és això, Kimetsu no Yaiba, Haikyuu estan sent el nou Bola de Drac, el nou One Piece, per tant la gent ho vol veure aquí en català. Sí. És una aposta, jo per mi és una aposta segura portar-ho. Si portes una cosa que el producte original no està en català, doncs potser sí que fluixeges una mica més, però si ja ho tens en català és... No, i a més que la primera temporada, per exemple, de Guardians de la Nit ha tingut un èxit brutal. I la pel·lícula va tenir un èxit brutal. O sigui, que no sé jo que diguis, no, és que no haver mals resultats amb la primera pel·lícula... No, si és que al darrere tens una prova, saps? Vull dir, conforme, doncs, coi, l'èxit és acaprador, llavors no... O sigui, o es deu a qüestions purament polítiques o es deu a una falta de consideració envers el producte en català, saps? Que els importa... Sí. No els importa res, això està clar, o sigui, a Crunchyroll li importa una merda. Ni s'ho preocupa, si no es preocupen, diguéssim, envers això. Però bueno, clar, què queda? O sigui, l'única opció que queda és seguir pressionant, saps? Intentar, doncs, aviam si canviant d'opinió. Clar, però és que el que havia de fer també jo crec que és una miqueta això... Almenys personalment, jo estic també com cansat potser de sempre tenir que anar a pressionar perquè sento que és una que ja s'hauria de facilitar i més coneixent pues, això, tot l'antecedent que hi ha al darrere de la gent que realment vol tot aquest contingut en català o de tomos que s'estan venent molt en català. Jo crec que els resultats canten per si mateixos i que el que tu dius és una falta de consideració, realment. Creieu que en part pot ser, per suposat, ens falten moltes dades perquè no en sabem molt, però pot ser en part culpa de les institucions que han de també estar atentes a aquest tipus de coses? O sigui, fins a quin punt nosaltres hauríem de pressionar, com dieu vosaltres, a una empresa com Crunchyroll, sabent que, per exemple, les institucions ja saben que Guardians de la Nit ho ha patat, saben que Haikyuu ho ha patat. Què passarà amb la pel·li de Haikyuu si en surt una? Què passarà, sabeu? O sigui, fins a quin punt és només culpa de
O sigui, per suposat que és culpa del Crunchyroll. Clar. No m'interpreteu, però fins a quin No, ja punt? t'entenc. És complicat, clar, perquè tampoc tenim tota la informació, diguéssim, de com funciona la gent de la Generalitat, saps, o a nivell institucional, saps, com treballen ells i tot això, tota aquesta perspectiva no la tenim. Però, clar, en primer lloc ens falta aquest punt d'informació. Sí, per suposat, estem parlant per parlar. Sí, i després, en cas que fos així i no estiguéssim, diguéssim, al cas de que aquesta pel·li està sortint, ostres, jo m'imagino que ja, si estàs una mica per les xarxes socials, o et mous, o parles amb gent que estigui vinculada amb aquest tema, doncs les novetats és molt fàcil que t'arribin, saps? Perquè no estem parlant d'una sèrie que no tingui un recorregut, saps? Un coneixement, no sé, imagina't, per dir alguna cosa. No sé, per exemple, Ladybug, o sigui, Prodigiosa és per un espai més petit, saps? Més concret, més allò. I en canvi Guardians de la nit, doncs, és més el típic contingut, saps? Que tothom veu, saps? És més fàcil arribar, saps? A molta gent. Llavors, doncs, com a mínim ja haurien de tenir, saps? Un mínim de nocions envers de que vindrà això, saps? I com a mínim, doncs, informar-se, saps? I treballar sobre això. Jo no crec que sigui un tema que estigui descuidat, per dir-ho així, que potser sí, potser sí que no han fet la feina que haurien d'haver fet, jo no ho sé, només era una pregunta. Però, no, és una pregunta realment molt interessant, però clar, és que això, jo crec que és una mica de tot, saps? Vull dir, si no estàs a sobre tu com a consumidor, la Generalitat no veu que al darrere hi ha un recolzament i l'empresa no veu que hi ha, o sigui, com una persecució envers de porta'm això, crec que al final les dues primeres parts no s'acaben de moure del tot com s'haurien de moure. Però jo penso que la Generalitat, vull dir, al final hi ha tot un departament, hi ha tot això de mantenir la llengua, per tant haurien d'estar ells també una mica sobre les empreses i potser ficar-los una mica de pals a les rodes, no? En plan d'escolta, és que si voleu estrenar a Catalunya heu de portar alguna cosa en català, perquè al final sembla que no, però a veure, després de Madrid, diguéssim, Barcelona és la ciutat més gran d'Espanya, per tant segur que els cinemes i les empreses guanyen molts diners de les estrenes que es fan a Barcelona. Per tant, intentar la Generalitat fer una mica més. I jo entenc que Crunchyroll és una empresa molt gran perquè al final a darrere és Sony. Llavors, doncs clar, és Sony i potser ficar-te una mica amb Sony és com una mica d'això, però és la teva feina com a institució. Vull dir, nosaltres hem de recolzar el que fan, però home, al final cobren per, a part de portar-nos políticament, diguéssim, al país i cuidar la llengua. I la veritat és que van una mica... En aquest sentit, potser sí que haurien de fer ells una mica més de feina perquè al final sí que sembla, a mi a vegades tinc la sensació que ho fem tot nosaltres. Si nosaltres no fem, la part de les institucions no es fa. Clar, jo també sento que és... O sigui, si realment amb el canal es va com anunciar, es va treure amb molta força, també sí, d'una llicència que estàs amatent i que realment té com un fil conductor aquesta pel·lícula amb la trama que s'està reproduint, amb més motiu jo crec que s'hauria d'anar a buscar tota aquesta, el forçar, que s'hagi de forçar més que res, perquè és que si no, tota la gent que ha consumit aquest producte en català, després què haurà de fer? O sigui, passar a la tercera temporada que potser s'emeti en català havent s'ha perdut la pel·lícula, és que llavors sento que tampoc no hi ha com una lògica per seguir seguint, o sigui, per seguir aquella sèrie. O sigui, hi ha com un arc per dir que ja t'has perdut, perquè ja és com començar amb alguna que potser no entens amb aquest buit que no has traduït. Clar, però potser arribarà un punt que quan facin la segona temporada, perquè segurament tardaran més, perquè és el tema aquest que deia la Rinda, per un tema de franja d'edat que no veuen com encaixar-ho encara del tot, però clar, potser quan presentin la segona temporada aquella pel·lícula, saps? Vull dir, ja haurà passat bastant de temps, saps? Llavors, potser el sentit de doblar-ho com a tal haurà de ser per un motiu molt específic perquè la segona temporada ha tingut un èxit entre el Predador, o si no ja no té aquell punt de sentit, saps, de doblar-ho perquè sí, saps? Perquè si ja està a l'estrena del cine i ha passat i tot això, doncs no tindrà, serà complicat, saps, de poder-ho presentar i poder que la gent hi vagi, perquè dirà, hòstia, ja ho vaig veure en Voce, que òbviament que si tu treus de primeres en català tothom anirà a l'opció del català, però si potser passen 2 anys i tu aquella pel·lícula l'estrenes en plan, no, mira, ara tenim la versió DVD en català, doncs potser no tindrà tant d'èxit, saps, que si tu la presentes al mateix moment que en castellà, saps, en Voce, amb tota la resta de... Per això ho dic. I després, igual, i el mateix problema hi haurà, per exemple, amb Slam Dunk. Amb Slam Dunk, la pel·lícula que va sortir en japonès, segurament també hi haurà aquest mateix problema. No sé si porta Crunchyroll o portarà Selectavision. Exacto, no sé si... Sí, però clar, però igual també... La sèrie sí que la té Selecta. La sèrie també la té Selecta. Clar, però és que tindrem, jo crec que ens trobarem amb el mateix problema, saps, realment. Slam Dunk és complicat, Sí, que si estem al darrere... Sí, però és que és això, o sigui, a mi
l'únic que em molesta així una mica més enllà és que sempre hem d'anar nosaltres del darrere, o sigui, Sí, per exemple, el que hem de les pel·lis, normalment les pel·lícules que fan en català les fan, hòstia, a les 7 de la tarda a l'Hospitalet de no sé què, Sí. i escolta, jo he de sortir de la feina tal i anar a buscar Sí, les el tren, sessions és en plan, són hòstia, això va passar amb l'Adrat, si no m'equivoco, i amb One Piece, me'n recordo d'intentar veure-la, També. i ho estem parlant amb vosaltres, quan veu anar a veure vosaltres, que veuen un dia no sé què super tard, perquè no hi havia... I aquestes que són la gran. Sí, com a molt hi ha una franja o dues, però d'aquella manera saps què dius? És que m'estàs donant la pitjor hora de totes que tens a la sala, saps? I m'ho haig d'organitzar, aviam si puc un dia, és molt complicat. Fins i tot la pel·li de Bola de Drac de Broly, me'n recordo de fer malabars, perquè hi havia una a les 7 de la tarda, també, a les sí. arenes o no sé què, i dius, hòstia, jo que havia dit que a Sabadell, a baixar a les arenes, no sé què... Sí, a més això, hi ha 4 cines comptats, o sigui, saps? Vull dir, I això que nosaltres encara estem, o que sigui a Barcelona Sí, i Rodalies, clar, la gent que viu a Lleida, que Sí. viu a Girona, que viu a Tarragona i vius en un poble, és que no em quadren els horaris. I això, per exemple, penso que és una cosa que han de fer pressió a les institucions, perquè tu pots anar al cine i el del cine dirà, però bé, Ja, què vols que et clar, digui? sí, Ja està, a mi cine- em funciona també la sessió Sí. de les 6 a les 9 de la nit en castellà en comptes en català, llavors ser una mica, doncs, no sé, alguna institució que sigui d'anar als cinemes i dir-los, no, mira, si voleu tal subvenció, perquè estem subvencionats, això se sap, sí. heu de ficar almenys 1 o 2 dies a la setmana en un horari decent les Clar. pel·lícules en català. Perquè clar, després també diuen, és que no funciona, home, és que si me les fiques un dimecres a les 3 de la tarda, Clar. la gent no està al col·le o a l'institut o està Clar. treballant, vull dir, clar que no et ve ningú en català, No, i sí que és- et venen a les 9, és... Clar, òbviament. No, és això, hi havia molts casos que ho feien justament a les 5 de la tarda, Sí. que és allò que dius, hòstia, entre els nens al col·le, la gent que surt de treballar i tot això, o sigui, no et dona la vida, saps? I quan hi vols anar, o has d'anar 30 quilòmetres més a baix, és que és molt difícil de gestionar. I com a mínim, després tu mires les franges en castellà i tens 7-8 opcions durant aquell dia, saps, per veure en Clar. castellà amb horaris de puta mare, i en català potser és una o dues, saps? Que dius, hòstia, doncs mira, fem una cosa, potser, vale, jo entenc que 7 o 8 en català és molt, això, molt arriscat, saps, per dir-ho així, però moltes de dues fent-ne 3 o 4, saps? I amplia una mica, saps, el ventall d'opcions. Sí, però no em sembla tan arriscat. Ara fa poc la d'Avatar, Sí, la base, per exemple, que va ser ser un brutal. desastre majúscul, ho va patar en català. Sí, O sigui, el suport el tenen tant sigui a nivell de manga com de pel·lícules Sí, de sí, cinema, sí. com de després de X3, que hem estat tots, que ja en parlarem si dona temps, setmanalment allà, perquè si no ho treuen. Aleshores, claro, per això m'explica la cantarella de hòstia, no, és que estan començant, és que clar, però és que en algun moment s'ha d'avançar, o sigui, no sempre podem estar nosaltres pendents de si ho fan al cinema a les 5 de la tarda, en algun moment les institucions i les empreses han de dir, escolteu, anem a posar les coses en ordre, perquè és que si no, o sigui, no pot ser que d'aquí 3 anys pot sortir una altra pel·li que ens interessi, pot ser One Piece o el que sigui, una altra vegada el mateix. I la Bola de Drac, per exemple, abans de Broly ja havia passat, Sí. per exemple, aleshores. Bueno, i sent Bola de Drac, hòstia, i Guardians igual, Guardians no està al mateix nivell de repercussió, però déu-n'hi-do, o sigui, em sembla una cosa molt més. I ara també s'ha de tenir en compte que, degut al tema de l'SX3 i tot això, ara, o sigui, sobretot els nens petits i totes aquelles generacions que van perdre una mica l'oremus a nivell de conceptes d'anime, manga i tot això, doncs ja comencen a tenir l'hàbit aquest, saps, de consumir tot en català, els mangas, que si les sèries, que si llavors, hòstia, és que és el moment ideal per... O sigui, tu no pots perdonar una pel·lícula, saps, un contingut, un tal, perquè ara mateix justament és el punt on tens la brasa, saps? Si tu no alimentes la brasa, no permets que la gent pugui enganxar-se, saps? O pugui doncs, poder continuar, saps? Tots aquests continguts que hòstia, ho estan veient en català, estan veient que el doblatge, com sempre parlem, està superben cuidat, les expressions són espectaculars, saps? Tu és una sèrie d'expressions que dius, quin goig, i després, hòstia, és que, no sé, jo crec que és, o sigui, no podem posar pals a les rodes, saps? En un moment el que és tan important, donar-li aquest punt de visibilitat i de continuïtat a tots aquests continguts. Totalment d'acord. També hi ha altra pel·lícula, no? Que hem parlat abans de començar el podcast, de la Shinkai. de Makoto Shinkai, sí que està confirmada en castellà, però el català, pues, com que també és de Crunchyroll, és que jo veig un problema amb Crunchyroll, perquè al final tenen molts més diners que Selecta i s'estan quedant totes aquestes llicències que Selecta ens portava en català i ens estem quedant totalment orfes de tot això i és el que passarà. Mira, fa poc és Gundam, si l'arriben a portar, la porti Crunchyroll, les de Haikyuu que han de sortir també, també se les quedarà Crunchyroll i estic amb la sensació de que... Sí. És que té pinta, que això Ja, passa. Sí, és... Clar, Solora. I el problema és aquest. El problema és que Crunchyroll no se la veu, o sigui, ni amb la intenció, saps? Perquè una cosa és que digui, mira, els números no en donen,
saps? Pel que fos, saps? O el tema visibilitat. Amb Bola de Drac els hi va funcionar, ho van dir, que els havia anat molt bé fer un català. Llavors has fet una prova, t'ha funcionat. Vull dir, jo què sé, alguna sèrie d'aquestes, doncs jo què sé, Chainsaw Man, que ho estava patant amb principal. Prova de subtitular-la en català, a veure què passa. Jo no et dic de compte ho subtitulis tot i ens ho portis tot, però fes alguna prova amb alguna sèrie d'aquestes bones que ho està veient tothom i a veure si et funciona. I quan no et funcioni em diguis, mira, no, és que no m'ha funcionat, llavors et diré, bueno, vale, doncs no m'ha funcionat, llavors què t'haig de dir? No, però a més si tingués una mica d'interès, ho dic, vale, entenc que certs departaments això no ho facin, no? Però que tu puguis veure, vale, o sigui, aquestes dues franges que has donat en català, imagina't, a les 5 i a les 9, està tenint èxit, no estan tenint èxit, saps? Vull dir, quina és la resposta, quina no és la resposta, si a partir d'allà valorar si tu, per exemple, t'interessa més, jo què sé, posar aquesta pel·lícula a les 9 de la nit, saps? O posar-la a les 7, saps? Sí, però ni tan sols fan aquest esforç o aquesta feina com saber si realment, saps? Vull dir, això els hi pot permetre arribar o no arribar, vull dir, o sigui, el català està molt poc considerat. Si és Bola de Drac, vull dir, si no es treuen Bola de Drac, que Bola de Drac és un clàssic i òbviament tota la gent dels 80, 90 i això ho veuran, perquè ja és, bueno, és el súmum d'aquella època, però hòstia, és el que deia una mica amb tot el que deia abans, que el guió d'abans, o sigui, són continguts, saps? Vull dir, que estan estan al seu millor moment i no pots desaprofitar aquesta ocasió per poder anar tirant, saps? Clar, però per exemple, si us hi fixeu, no és només Crunchyroll. Ara, per exemple, si no m'equivoco, la sèrie de Tokyo Revengers l'ha pillat Disney. Sí, però també és diferent. De la mateixa manera que Bleach ho va pillar Disney. Jo soc molt fan de Bleach i m'estava esperant aquesta segona temporada. No va sortir a Europa. No. Aleshores, clar, o sigui, no és que només siguin molt fans del català, o sigui, Tokyo Revengers també és una sèrie que ara el manga està venint molt bé, perquè a més tinc certes dades que això està funcionant molt bé, i, ostres, ara ho pillarà Disney. Segurament no sortia a Europa i depenent de cop, segurament als Estats Units i... Clar, però si no està en castellà, llavors aquí ja tens bastant la guerra perduda, saps? Perquè... Clar, però vull dir, si no és una és d'altra, aleshores, algú que mani s'ha de posar d'acord en que això vagi sortint, perquè és això, o sigui, hòstia, ara el manga surt, hòstia, però la pel·li no, hòstia, és que nosaltres perquè estem molt posats i entenc que la gent que ens llegit també, però tu que has explicat a algú, hòstia, no, és que Guardians de la Nit l'has de mirar per les extreres, no, però és que el treuen a les 2 setmanes, no, però és que la pel·li l'has de mirar el Prime, no, però és que l'altra pel·li no la treuen, és en plan... Sí, és una mica... La miro en castellà i deixa'm en pau. Clar, és el que dius tu també, si tens 25 plataformes que fan un o dos continguts concrets que tu vols veure, hòstia, no, doncs busquem la fórmula de proporcionar-me... Imagina't que estan en castellà com en català, saps? Però junta-m'ho tot, saps? O sigui, que ho tingui fàcil al consumidor, perquè si no això t'has d'anar a Disney, t'has d'anar a Crunchyroll, t'has d'anar a Selecta, t'has d'anar a l'SX3 i al final per veure un contingut, saps? Vull dir, t'has de moure per totes les pàgines que hi ha. I moltes pagant. Sí, clar, moltes pagant. És això, el tema és aquest, o Netflix, saps? O mires tot pirata, que això és una altra, i he acabat abans, però, hòstia, si vols veure d'una manera més legal, hòstia, jo soc partidari d'intentar pagar el que veig, aleshores, que està pagat 3 plataformes, tal, per acabar veient una sola sèrie, hòstia, no s'ho dona compte. I l'altra cosa, jo crec que la plataforma de SX3 s'hauria de posar les piles ja en tenir les pel·lis i les sèries ja penjades allà, o sigui, ja han passat uns quants mesos, la cosa funciona, no pot ser que ens vagin traient les sèries. Però jo això, pel que vaig entendre, és coses de drets, sí, de que com que ells tenen el dret per passar-ho a la televisió, llavors tenen el fet de passar-ho per televisió et dona dret a tenir-ho 15 dies a la teva plataforma, a la carta, però després ells no tenen el dret de tenir-ho en plataformes online. Clar, és com que paguen aquestes 2 setmanes, no? Sí, és això, el fet de tenir el dret d'emetre-ho per la televisió et dona el dret de tenir-ho només 15 dies perquè se suposa que és com el temps en què si ho emets per tele ho pots tenir a la carta, bueno, TV3 és TV3 a la carta, llavors per això, però després, perquè clar, em sembla que tant Haikyuu com Guardians de la Nit, els drets online ho té Amazon. Hòstia. Perquè em sembla que les sèries estan a Amazon. Sí, hòstia, és veritat. Sí. Però bueno, jo amb Amazon, per exemple, tinc l'esperança que puguin arribar a algun tipus de tracte, perquè sí que fan moltes coses en català, i els donin els àudios i ells ho incorporin a Amazon. Sí. Igual que Sakura, ells només poden tenir 15 dies perquè ho té Netflix, que almenys aquesta sí que Netflix sí que està en català. Llavors hi ha el rotllo de... A mi Però està en català però amb el doblatge antic. Bueno, vull dir, amb el format. Sí. I clar, el que passa és que per exemple Yu Yu Hakusho no ho té ningú, Ranma tampoc ho té ningú, per tant, com han passat els 15 dies ja no ho pots tornar a veure.
I a mi el que em passa amb la plataforma SX3 és que m'ha passat ja més d'un dia, i ho he dit per Twitter, és que o Ranma el capítol no està penjat quan toca, que al dia següent t'aixeques i dius no hi ha el capítol, i avui m'he fixat que falta un capítol, el capítol número 8 no està, i que les miniatures estan malament. Que les miniatures tant del 7 com del 9 són d'altres capítols. En plan, d'això són coses que dius, ostres, ja és això, ja no és el setembre, no acaba de començar, vull dir, coses que... S'ha de dir que la pàgina web està bastant descuidada, i també una cosa que és molt important és tot el tema de la promoció de web, o sigui, a nivell web de Twitter, tot això, clar, per exemple, hi ha sèries que pràcticament les han promocionat o no les van promocionar, o les van promocionar un dia després d'estrenar-se, o sigui que no té cap tipus de sentit. Sakura i Black Clover, per exemple, però després la pàgina web també, o sigui, a nivell de Twitter sobretot parlo, i la pàgina web també, però està tot molt descuidat, o sigui, no hi ha interacció entre els fans. Sembla un robot, sembla un bot que ho hagis programat a aquesta hora, aquest tuit, ja està, fora, saps? I et contesten i no tens tracte. Clar, o et poses en contacte, diguéssim, amb la Laia, o et poses en contacte amb algú, saps, que estigui més posat, saps, dintre el d'allò, o no tens aquest feedback que diu vosaltres. Llavors és una pena perquè, coi, amb tota la gent que mou, si no costaria res tenir una persona, saps, o dues persones que s'encarreguessin i podrien donar-li més visibilitat. O per exemple el tema del TikTok, saps, que podrien explotar molt més si volguessin. Perquè 4 vídeos ben fet, tal no sé què, o sigui, ho brodaries. El TikTok què posen? Escenes de... És que no... Ni idea. Normalment posen més vídeos vinculats amb altres programes, saps? Vull dir, d'aquests que tenen el mateix Som SX3, saps? Vull dir, que posen... Però que posen com a escenes de capítol, que sí? No, però no són tan vinculats amb el tema de l'ànime, sinó és més com a... Amb la resta, amb el TikTok, l'Infocar, el Random, tot això. Sí, tot això. Llavors, clar, és una pena perquè dius, oi, si podries potenciar-ho més, no crec que sigui tan complicat, i a més amb els temps actuals. Per exemple, dius, no sé, fa 10 o 15 anys no hi havia el mateix moviment, però és que ara la gent, o sigui, on se n'adona de tot això? Vull dir, si no és a les xarxes socials, al diari no ho veuràs pràcticament, o a les telenotícies, quanta gent veu telenotícies? O sigui, ho veuran... La franja de l'SX3, sí, ja està. I a més, això tant de TikTok, Twitter com Instagram, el fet que no interactuïn, penso que estan perdent publicitat gratis, perquè al final totes les editorials total d'això, si tu els etiquetes, doncs et fan retweet i tot això, és una publicitat molt fàcil que no ho estan fent, perquè és tan fàcil com dir, ai mira, aquí m'han etiquetat i aquest vídeo o aquest comentari està bé, retweet i ja està, i ja has fet una publicitat que no has tingut ni que pensar tu. Però jo crec que no tenen el gust, això sembla, el Twitter de l'SX3 són tuits en tant, perquè avui el Tito ha anat a no sé on, i dius, sí, està molt bé, però si algú et contesta, contesta-li, perquè també dona com aquesta sensació de proximitat que a la gent li agrada. Sí, queda molt encara, i això és una cosa que ja hem parlat altres poc d'internet, que com a empresa i els subordinats que estan mirant les nostres sèries i les nostres coses, que és com tot molt diferent. Jo crec que tot això també s'ha de millorar a nivell també de comunicació, perquè és que si no, hòstia, i és això, a mi em sorprèn que per exemple a la Laia hi ha moltes vegades he vist m'agrades, he vist retuits i jo no tinc ni idea com és, però sembla una persona molt més pròxima, molt més propera a... Sí, però clar, al final no pot ser tot ella, suposo, ja té prou feina, no tenim prou feina. Entenc que el Twitter has de posar I només faltaria també, saps? Perquè si no la fes ella, vull dir... Però al final és TV3, vull dir, pocs o molts diners que tinguin, segur que tenen diners per tenir algun community manager que porti les xarxes. I a més, una altra cosa que després, o sigui, igual que vam tenir Super 3, de l'Som SX3 pots fer un superclub, saps? I és que tens les xarxes socials que t'aproxima a tots. Sí, per exemple, una tonteria, però un tema com de Discord. Fer un grup de Discord, saps, del Som SX3 oficial. Això seria genial. Saps? Que la gent pugui veure, no sé, novetats, saps quines coses es fan, poder interactuar una mica, saps? O que la gent es pugui conèixer entre ella. Sí, exacte, sí. O sigui, una mica més també interacció, però és que no hi ha res, saps? Vull dir, sí, ja crec que hi ha Twitch, em sembla, no sé si hi ha Twitch o no, ho va vincular amb Eufòria o una cosa així, però poc més. Sí, hi havia el Twitch d'Eufòria, però clar, Eufòria és de TV3. Clar, però ara també ho han introduït dintre del Som SX3. Sí, perquè es veu que si hi ha gent en comú o alguna cosa així, ho han ajuntat. Però igualment, és que no tens... O sigui, tu no tens la sensació que sigui com un club, igual que teníem el Club Super 3, sinó la sensació de simplement ens posen una sèrie de continguts, però no hi ha aquest feedback, no hi ha aquest... O sigui, és tot molt fred per dir-ho així. Jo l'única cosa que sé que hi ha relació amb la gent i tal és amb el programa aquest, el Random, que també fan, que parlen amb gent de Twitter, és l'únic programa que hi ha com... Sí, és l'únic programa que hi ha com una mica de contacte amb la gent que els veu, la resta de programes és tot com una mica com... Però fins i tot estaria molt bé, per exemple, fer un Random versió anime, per exemple.
Bueno, en teoria el random parlen d'anime. Sí, Però sí, no sí, ho he sí, vist sí. mai, No, no sí, ho he vist mai. parlen, o sigui, bueno, jo conec gent, per exemple, que està ja treballant i tot això, però em refereixo més a portar també més gent vinculada al món de l'ànime, saps? O al món de... O sigui, no només portes convidats Sí. influencers, saps? Del TikTok o d'Instagram o no sé què, sinó gent que, per exemple, hòstia, un actor de doblatge, Sí. saps? Gent que estigui, jo què sé, que per exemple, de la norma mateixa, saps? Gent que faci creació de contingut vinculada al món de l'ànime, o gent simplement que sigui fan, saps? I que, hòstia, mira, vine, saps? I parlem un dia sobre això. No sé, crec que pots apropar molt més a la gent, saps? Vull dir, tot aquest món, per dir-ho Sí, així. és això, que falta... Que sigui més propers i falta caní, perquè és que... Sí. Però és això, són coses que s'han de millorar, però és que és això el que em sorprèn, que des de setembre aproximadament, que va començar a sortir el tema del canal, i tenia molt bona pinta, i em va recordar llegir les Sí. notes de premsa i tal, i dic, Sí, sí. hòstia, compte que no està mal. Sí, l'inici, o sigui, L'inici tot no eren està mal. molt bones crítiques Sí. i bueno, o sigui, inclús la plataforma com a tal, quan va sortir, jo ho vaig veure com bastant fàcil, però és que és això, després no hi ha hagut com una actualització Clar. que diguis, hòstia, doncs això s'està treballant. I després una cosa que també feia molta ràbia, al principi quan va sortir Sakura i Black Clover, és que els capítols no estan ni ben penjats, t'havies d'anar a un enllaç Ah, és veritat. extraordinari Sí. per no sé què, saps, poder veure'ls i dius, ostres, però això ho has de fer en relació una setmana abans, una cosa així, saps, ja tenir, donar la pista, saps, conforme, mira, surt això, pum, saps, però estigui ja tot preparat perquè només sigui arribar, pujar el capítol i fora. Clar, és que Sí. ho vas entrant tu diàriament a xarxes i a No, és que me'n recordo dos o tres Sí, primers hi havia- dies Sí. havies de, o sigui, clicar un enllaç específic, saps, per poder entrar, perquè l'original no et permetia accedir, saps, al capítol. I llavors, clar, tota la gent que és dedicada a fer creació de contingut, doncs arribava allà i deia, no, és aquest enllaç, tal, però clar, si tu no estàs pendent, no te n'adones de... O sigui, és una pena, i igual que, o sigui, Sakura tampoc, o sigui, tothom es va enterar pel tema del Saló del Manga que van anunciar i Black Clover igual, Sí. però si no arriba a ser per això, quanta gent ho hagués sapigut, perquè a l'SX3, o sigui, no va dir res. Bueno, i que Bueno, van canviar els horaris. Haikyuu crec que Sí, era, també Haikyuu. van canviar d'horari, Sí. tampoc van dir res. De repente Sí. Haikyuu estava al migdia Sí, i clar. dius, ostres, això... I- A mi el que em passa és que penso, dic, és que tenen errors de novell i Sí. són TV3, vull dir que porten anys Clar. fent tele. Ostres, el Club Super 3 ha funcionat durant molts anys molt bé. Sí. Com pot ser que estigueu fent cagades d'aquest nivell que sembla que sigui una tele que acabeu de començar en algunes Jo coses? la Però que sensació a que part, tinc- o sigui, però és que clar, això és, perdona, és com la part infantil, però que també porten anys amb TV3 a la carta. Clar, o sigui, exacte. és com un copiar i pegar. Sí, però no, la sensació que tinc és- és que no hi ha un equip molt coordinat, per dir-ho així, saps? Sí. I després que segurament qui ho porta és algun becari o alguna persona que té moltes funcions i té aquesta, diguéssim, allà una miqueta d'allò i dir, bueno, quan puguis encarrega't d'això, saps? I ho fa potser mitja hora o així, ho fa i fora. O potser som molt poqueta gent que s'encarrega No, d'això. segurament també pot ser. Potser ho veuen com una cosa una mica més secundària, Sí, perquè... i estan com esperant a veure, i mentre no funcioni estan com, bueno, anem fent així, Clar. si la cosa va molt bé, doncs llavors ja... Sí. Perquè Això és suposo una que pena. el TV3 de la carta, per exemple, tenen sèries que es diuen molt. Està el Sí. tio que, com es diu, el que va de poble en poble, que ja Ah, sèries... el que foraster. el Prince, Sí, tenen també, coses sí, molt sí, molt totxes, sí. que funcionen... Bueno, entenc que funcionen molt bé, Sí. no tardarien tants anys, però dóna la sensació que TV3 de la carta ha anat evolucionant i tu pots veure els continguts. La web pot estar millor, perquè no ho negarem, tenen coses que dius, hòstia, per favor, no estem al 2003, però bueno, no està mal, ¿vale? Però, clar, o sigui, a tu et donen una aplicació a part, que jo és el que no m'esperava que passés, que tenen una aplicació a part de l'SX3 al setembre, i després que si compatibilitat amb l'Amazon Alexa, no sé què, no sé quantos. O sigui, tens com la base de la casa preparada i després les parets són de plau. Sí. És en plan, escolta, comencem ja, per favor, i el tema dels cinemes i tal, és el que dic, em sorprèn que encara estiguem tan atrasats perquè totes les pel·lis que sortiran, que ara tenim, no només els mangas, que també, que estic molt content que estigui, sinó el doblatge, que hòstia, és una cosa que hem crescut amb això, Sí, i sí. no tenim als cinemes, i després veurem on està, perquè com ho pegui Disney, bona sort. Per exemple, parlant una mica això del tema del doblatge, crec que va ser, no sé si portava Doctor Stone o portava Crunchyroll també, Sí. veus? És que clar, un altre que a mi em va... O sigui, Ah, sí! em va bullir la sang perquè dic, o sigui, en Marc Zani és el director, saps, del doblatge. Ah, vale. Però es rumoreja que amb aquell Doctor anunci. Stone serà una de les Sí. que arribarà, perquè van dir alguna de no, una Sí, sèrie de sí, ciència però, i tal, que clar. no era self-upload, Sí, jo me'n recordo, sí. llavors és... Sí. Però el Ja Marc va Zani ser. no va fer una piulada fa poc que estaven doblant en castellà? Sí, per No, això, sí, i que això va la dir- majoria és sí. català, llavors Aquest és el tema, que potser el 80 Sí. o 90% dels actors de doblatge Eren són catalans. catalans. I s'ha fet a Llavors, Barcelona. i Clar, s'ha fet a Barcelona, llavors dius, és que no pot ser... O sigui, jo podria entendre que no sé, que som SX3 hagués arribat a un Sí. acord amb Crunchyroll i dir, mira, Jo escolta, crec que- deixa'm els drets
Llavors, I ja a ho partir faré d'allà, jo. clar, ho trec jo, saps? Ho trec, no sé, d'aquí 3 o 4 mesos, quan tu ja ho hagis fet en castellà, i ho trec Que jo. no puguis prendre la... Clar, exacte. O sigui, que no hi tregui com el boom, per dir-ho així, saps? I després sigui en català. Però, clar, en cas que no sigui així, o sigui, a mi em fotrà una ràbia molt bèstia. Doctor Stone jo crec que sí. Jo crec que O sigui, t'agrada. és que I seria molt bona és notícia molt per estrany tot que això no que hem sigui. estat parlant. Sí, Sí, és en raro. plan de, vale, potser Crunchyroll no ho fa, però hi haurà l'esperança que algun dia pues, la pel·lícula Clar. de Kimetsu no Yaiba i tot això ens arribi algun dia a TV3 i TV3 sigui ho Sí, i a més, Doctor Stone una cosa molt bona que té és que igual que o sigui, Guardians de la Nit té problemes a nivell de franja d'edat, Doctor Stone jo crec que és per tots els públics. O sigui, si tu mires una mica la història i tot això... Això és que depèn, jo pel que tinc entès és depèn del que convingui de Japó, en plan donat de Bueno, l'edat clar. que donen a Japó. vale. I depèn també de com vulguis interpretar el doblatge, saps? Sí, Les però coses que vulguis treure. Déu-n'hi-do, Doctor Stone, O sigui... Però pensa que... No és per nens tampoc, vull dir, Bueno, és per clar, adolescents, no t'estic parlant de nens de 3 anys, no? No, ja, però vull dir, parlant potser, però un nen 8, de 9 anys, 8, però 9 vull anys, dir no. que és molt similar a Guardians de la Nit en molts aspectes. No, és bastant diferent, vull dir, O sigui, jo el manga me l'he llegit i Sí, té, però- té els seus moments àlgids de dir, hòstia, cuidado. però normalment els animes són més lights, saps, que Ja, que això sí. manga, saps? Vull dir, segurament estarà molt més capat, per dir-ho així. Pot ser. I després també que a nivell també de coneixement, és que toca moltes coses, no? O sigui, t'ensenyen com es fan cada cosa, i això és informació, és coneixement, que potser un nen està a classe avorrit, saps? Que diu, això no m'interessa, i veu Doctor Stone i pot aprendre moltes coses, realment, saps? A nivell de química, a nivell d'història, a nivell... Llavors... O que sent inclús més atracció per aquella assignatura, com ha passat Clar, amb Sí, Haikyuu, exacte. sí, de exacte. que s'ha presentat molta Sí. gent envers el que ha vist per la tele. I després, a nivell d'agraïes que deies abans del tema de Haikyuu, a mi també m'ha faltat, per exemple, amb Black Clover, perquè només ho feien a les, crec que era 3 quarts de 3 de la tarda, i clar, només ho feien a aquella franja. I Haikyuu, Detective Conan, Sakura... Bueno, Sakura no, ja ho feien directament per la tarda, Sí, però la majoria feien per la tarda, i pel matí, pel migdia i per la tarda. Llavors a Black Clover només ho fan aquella hora al migdia, Sí, no que és quan repeteixen. tothom està al col·le o tal, llavors clar, és molt més complicat perquè és una sèrie desconeguda, en comparació a Sakura és històric, vull dir, Clar, com veiem de petit Sakura. Haikyuu, sí, encara que no tothom tingui coneixement, però hi havia una sèrie de Japó que és super mega coneguda, saps? Fa 10 anys que va sortir, crec que el 2012 o una cosa així, i més o menys tothom sabia que era Haikyuu, o sigui, potser no l'havies vist, però ja tenies Podia una idea. sonar d'alguna Exacte, cosa. et sonava d'alguna cosa, tenies alguna mini referència, que fos un opening o tal. I Black Clover, al ser més nova, i al ser potser més de la nova generació, per dir-ho així, clar, és més complicat tenir aquell punt de suport, saps? Vull dir, si no tens al darrere un punt que et digui, escolta, tu faran això, saps tractar sobre això, llavors, clar, sí que he notat jo que hi ha hagut o sigui, s'ha descuidat bastant, saps? Vull dir, tant amb Sakura com amb Black Clover, però clar, Sakura potser no s'editava tant, saps, que Black Clover. Ja, és que en Black Clover crec que van fer una punxada. Durant moltes Sí. setmanes tenia un 0% de Sí. visualització. Clar, Clar, a una nivell de altra tele, cosa clar. és online, el que es Sí, veiés online, i tal, però el que clar. era per la tele hi havia Clar. 0%, perquè clar, si no saps què ho fan, i de repent tu en aquella hora veies, que em sembla que feien a l'Inazuma Eleven, i Sí. de repent ja no et fan Inazuma Eleven, dius, no sé què és això, Ja, clar. doncs no ho veig, Clar. doncs em fico una altra cosa. És que aquest és el problema. I menys mal que s'ha acabat mantenint pel tema de les webs, saps, de la plataforma, Sí. perquè si no això hagués durat 20 capítols, saps, Sí, i fora, sí. vull dir, no hagués durat més. Crec que ara em sembla que tenen fins a 52, em sembla, sí, 52 episodis o alguna cosa així, però és això, si al darrere no hi ha algú, saps, que treballi la cosa, t'ho presenti bé, et doni a entendre, clar, la gent, si no tens aquest coneixement, tens un mal horari, ho tens tot, és molt difícil que et pugui arribar d'una forma correcta, i més amb la tele, o sigui, amb la tele ja és un format que molt poca gent ho veu. que has de dependre d'horaris Clar, i... si a més no poses facilitats, doncs òbviament saps que tindràs uns mals resultats perquè això, perquè és que... O sigui, ha sigut com un desavi en tots els sentits, saps? Vull dir, totes les línies que haurien d'haver estat bé, ha sortit tot malament, per dir-ho així. Però bueno, ja et dic. Sí, d'altra banda, Haikyuu, per exemple, està tenint un èxit brutal. O sigui, a més ara amb la quarta temporada i ara vindran les Clar, pel·lícules és que ara també, està el moment... Clar, és que per ara està en Ara està. un Àlgid. molt. molt àlgid. I Ranma també, o sigui, Ranma per mi ha sigut un descobriment veure les diferències de quan era petit a ara. Això és un tema, Si Clar, algú clar. va ser una cosa, jo vaig flipar al principi, vaig dir, perquè per la gent que no ho sàpiga, les parts que estaven tallades, a Sí. nivell de censura, les han posat en japonès. Sí. Les han posat una mica... Anem a editar-ho, posem això aquí i està en japonès. Tu estàs escoltant la sèrie en català, passa en japonès i totes les escenes són així mig de mirar les calces... Sí, és una mica, és vibes Love Hina. Sí. és una mica I a d'aquest més, ambient. hi havia Hi moltíssimes havia censures. molt. Després ja vas Sí, sí, veient és i dius, veritat. aquí ja no n'hi ha tants, però sí, hi havia Sí, sí, moltíssimes. sí, Aquest Els primers capítol original capítols, que durava sí. 10 minuts, Clar, perquè sí, la sí. meitat de les escenes Jo estan vaig flipar, tallades. sí, sí. Hòstia. Inclús, o sigui, perquè li vaig comentar amb ell, però clar, va ser com tinc una pregunta, o sigui, què passa? Però jo estic Clar, és veient veritat. Ranma, primers capítols,
i hi ha una part que està això, a versió original i l'altra doblada al català. Però jo vaig dir, per què? I llavors pues, m'ho va respondre. Sí, no, jo crec que ho vaig veure des del magazín, no sé si ho va dir al magazín o en Feina, que ho va comentar, no, això és pel tema de la censura i tal, però al principi, clar, tu veus i dius, què coi està passant, saps? Vull dir, com és que hi ha una part que no està doblant en català. I després una altra cosa que també engrinyola molt és el tema dels openings i els endings que no estiguin en català, perquè això fot un mal. O sigui, entenc que és per un tema de llicències, perquè els japonesos quan es van enterar que aquí tenies totes les cançons en català van dir, però això què és? Però és que Sakura segueix en català. Jo no puc entendre com funcionen molt bé aquestes llicències. Inazuma Eleven sí, Haikyuu i totes les altres no. Sí, no, però crec que van fer només la presentació, no em sembla? Crec que només van fer la presentació, potser en Sakura i Inazuma, o han continuat també posant els openings... Sakura està en l'opening i l'ending i està en català. És que no me'n recordo. Sí. No, encara no canvien ni l'opening ni l'ending, però estan els dos en català, vull dir, ja per això dic. Jo puc entendre que el de Ranma, perquè hi havia el rotllo aquest que nosaltres va arribar a la versió francesa, que els francesos van fer el que els hi va donar la gana amb l'opening i l'ending i que els japonesos diguessin no, però això no. Però llavors no entenc perquè Sakura sí que ens la segueixen deixant posar doblada i Yu Yu Hakusho també estava, però no ens deixen doblar les sèries noves, però això ja els japonesos i a més, no és com el rotllo que doblin Inazuma, que vulguis que no és una sèrie que segurament vegi tanta gent com uns guardians o... Bueno, perquè està més enfocada al públic que també. Llavors hi ha el rotllo aquest que es veu que si es fa nens i tal, és com un producte com més de segona, llavors és la planta no passa res si dobleu-la. Clar, igual que Ronja, igual, saps? Sí, és veritat, també. No molesta, el deixes allà 2 o 3 anys, el deixes a la web, que el vagin mirant, saps? I a partir d'allà, doncs, bueno, van fent. Sí, és una mica això. I d'altra banda, quin més era? Hi havia un altre més, no? De sèries així. Bueno, Yu Yu Hakusho, hi ha Ranma, hi ha Sakura, Black Clover, Haikyuu i ja està. Crec que no hi ha cap novetat més. Que, bueno, no sabem què passa, perquè Haikyuu queda aquesta quarta temporada, la segona part, que ja està, no queden gaires capítols, tampoc em sembla que queden 2 oves més que havien de ficar. Sí, 2 oves més. I ja està, llavors no s'ha anunciat res. Han anat rapidíssim, Sí. Jo em obri tant ulls i dic, hòstia, està una quarta temporada, què ha passat? Sí, jo que només fan, bueno, perquè fan 4 capítols a la setmana, i jo recordo que, clar, quan ho veus en japonès, com que treuen un capítol a la setmana se't fa com etern, sense més, perquè, clar, 4 capítols a la setmana. Un any per veure tota la temporada, Sí, jo me'n recordo del 2016 a Itàlia, es fa una setmana i dius, hòstia, però bueno, era la sensació que estava dient, què passarà, no sé què, però aquí 4 vegades, que us hagi vist ara, deu haver flipat, perquè ho tens tot. A més fa mal quan hi ha un dia, per exemple, que pel que sigui, no pots veure un capítol, saps, de cada... Has tingut un dia molt complicat i el que sigui, i no te n'has donat compte que potser tens 5 o 6 capítols depenent de les sèries que hagis de veure. Saps? Llavors t'has de veure aquell dia els 5 o 6 capítols, més el dia següent els 5 o 6 capítols. O sigui, l'única sort és que el divendres, el dissabte i el diumenge no incorporen més. Només fan Ranma. Si has sigut una mala setmana, pots recuperar una mica. Però si no, com et despistis, tens 20 capítols allà per veure i dius, què faig amb la meva vida ara? És una locura. Sí, és una bogeria. Que va sorprendre molt també de My Hero Academia, que encara no... Si no m'equivoco, no sap res de No està la sèrie. La pel·lícula, no és com molt estrany una altra vegada. Jo crec sèrie. Jo el que penso jo és que la tenen allà guardada per si un cas, saps? Vull dir, si algú... En plan, per posar-les... Sí, per posar-les, saps, quan acabi alguna sèrie més així... Perquè és estrany que només tinguis les pel·lícules quan és una... O sigui, de totes les que n'hi ha hagut, potser és més en plan infantil fins i tot que per Black Clover, saps? O sigui, crec que Boku s'adapta bastant més a línies generals, amb un plànol més infantil. És més neutre. Més neutre que Black Clover, per exemple, saps? Llavors... O Guardians, perquè Guardians ja és al nivell top, saps, per dir-ho així, perquè igual que Guardians no faries Berserk, saps? O no faries algunes sèries que dius, és que aquí se li veu el fetge. Però és això, saps? Vull dir, Boku no Hero és molt estrany que no... Jo crec que això de les noves llicències la tenen com a la recàmera per quan alguna ja no tingui... Clar, però treure la pel·li primer... Treure primer la pel·li... O sigui, no que sigui un dia esperar-se a tenir la sèrie per penjar i dir... Sí. Em sembla que van dir que era el tema de drets. Sí, que la pel·li l'havien aconseguit com que estaven amb la sèrie i la pel·li l'havien aconseguit i eren, bueno, doncs com que és Nadal i tot això, doncs fiquem la pel·li. També una mica, jo crec que també una mica per provar a veure si funcionava, si agradava el rotllo aquest i... Clar, aquí també hi ha una controvèrsia, no, per dir-ho així, perquè si tu no coneixes la sèrie, no coneixes de què va, quins són els protagonistes, o sigui, per què succeeix tot això així, clar, tu et poses una pel·lícula que surt amb 4 protagonistes, saps? Amb tota una classe que van allà i tenen habilitats, i dius, vale, però no sé que entenem res. O sigui, he vist la pel·lícula, he vist que hi ha un dolent, he vist que hi ha un heroi, he vist que un altre també ho intenta ser, però no entens res com a tal, saps? Vull dir, et falta una mica més de... Sí que certa introducció et fa,
Sí, però bastant per sobre dintre I és com, diguéssim, no és com crec 100%, no és canònic a la sèrie llavors. No. Jo crec que també és una miqueta com això de dir, bueno, doncs anem a provar. A veure, i els nens al final també, vull dir, a vegades Ja, jo penso, sí, dic, nosaltres ho pensem des del nostre punt de vista, Clar, penso, és més quan eres distracció. petit et saltaves els capítols de One Piece i continues te veient i n'és deies, igual. doncs no sé què passa, però és igual, la Sí, segueixes però veient. Llavors, això, clar. mentre no sigui una pel·li que sí que està com molt al mig de... Clar, tu sí, jo penso que de Guardians de la Nit, si fiques l'Al Tren Infinit sense haver ficat la sèrie, sí que és com molt complicada, però la de Boku no Hero era com més... Sí. Clar, és que jo al principi, quan va sortir el tema dels mangas en català, jo em pensava que fins a cert punt, per suposat, són mons molt diferents, no? Però em vaig dir que fins a cert punt recollirien les dades de com han anat els mangas, de quin interès n'hi havia, i em pensava que a partir d'aquí recollirien certes dades. Clar. Però estic veient que potser no... O sigui que segurament no sigui el cas. Planeta va dir que ells sí que estaven parlant amb TV3 i tot això, que ells sí que ho tenien molt en compte, bueno, sense anar més lluny, trauran Ranma i trauran Haikyuu. Uah, que És fliparem, com, diu, va, ho trauran, així que... Llavors jo penso també que el manga està en català, llavors Clar. jo crec que també La sèrie a la llarga arribarà. I després, bueno, que no s'ha nombrat, però el tema One Piece, bueno, que ho has dit tu abans, però el tema One Piece... Aquests dos estan, que no... Que ja no hi ha el tema, Se'n va per la finestra. el tema de que estava anunciat Ell, o sigui, quasi li agafa un par de gust, saps? És que va ser... Clar, o sigui, va ser realment una pena, saps? Perquè, o sigui, jo també entenc que en aquest context, o sigui, el magazine va trobar una font i va dir, vale, ara és el meu moment, s'ha de donar aquesta notícia que és una bomba. Va ser culpa de TV3, No, va ser de la mateixa... altre cop més. No, o sigui, són com dos departaments que estan com vinculats, per dir-ho així, llavors un li va donar informació i es veu que aquesta informació no era realment exacta, saps com... Sí, que li va dir malament la informació, ja però, està, clar, i no va ser culpa però seva. tu el que no pots fer, o sigui, el que no pots fer com a CCMA, diguéssim, com a... és permetre, o sigui, la corporació, donar una informació que no la tens al 100% contrastada, Exacte. saps? Perquè llavors tu el que estàs generant aquí és un boom, primer, o sigui, el magazine va dir, hòstia, la bomba de l'any, Clar. saps? És La normal. publiques, clar. A més, el Perquè ja One es Piece... rumorejava des del Clar, seu ja es manga, ja es rumorejava, rumorejava. Però després, clar, quan ens vam enterar que resulta que no era així i tot això... Que clar, estaven tots en els ello, però que no hi havia res. Que va fora. No, sí, sí. Però llavors, o sigui, que clar, no hi ha res. No, Ho estan mirant, ho estan negociant. mirant. Segurament hi hagi coses, segur. S'està ja... Però encara, però clar, una cosa és dir, s'estan preparant cosetes o s'està lluitant per això, i l'altra cosa ja ho tenim, saps? I estem ja a l'estudi ja gravant-ho ara mateix. Però, si com diu ella, si des de Planeta ho tenen molt en compte i ja t'anunciaran que Sí. trauran One Piece en català, per mi ja és com... Però, que... però clar, Però és com el One Piece Però arribarà. és tard o qüestió, d'hora. sí. Això sap tothom, però vull dir... Joder, com pots dir... però sí, també, sortirà, ja? també One Piece és molt seva, perquè Oda també és molt seu, saps? I llavors, ell li agrada tenir les coses molt controlades, saps? Llavors no sé fins a quin punt s'hauria de refer certes coses a nivell d'anime, s'has de tocar, no tocar, saps? Sí, és com el doblatge. A mi m'ha sabut molt de greu pel magazine perquè ho va passar malament, Sí, perquè sí. al final es va sentir molt culpable perquè és això, va ser la gran Clar. bomba en aquell moment a Twitter, tothom estava i de sobte va semblar, mira, que l'he cagat, que no l'havia cagat ell, va ser això, va ser la Corpo, que els departaments es van liar, Sí. però jo tampoc entenc això, és tu com a treballador dius, això tenim segur? No ho sé, bueno, però jo li dic que sí. O saps Jo que li dic jo, que sí. una altra cosa que m'he plantejat, Com pot ser que el diguis, treballeu junts? o imagina't que és el cas que dius, hòstia, no ho podia haver dit, saps? No ho Sí, podia dir. que no ho podia dir, Ja. però és que, Saps? jo no entenc. Clar. Però és que dona la sensació que hi ha com el becari Sí. o el pobre que no Sí. sap què està fent, que et tenen allà com fent coses... Que va a l'arxiu, veu, bueno, això, One Piece Piece, demà. sí, no, surt, jo què sé, surt al maig, saps? One Piece surt al maig, i diu, el truca al magazine, escolta tu, One Piece sortirà, i diu, sí, tant, mira, s'ho vaig aquí a l'ordinador, Sí, tal, sí, no sé què. I arriba al cap, saps que ha vist Twitter, i escolta tu, corre, o saps, i truca, saps, i dir que això... saps? Les patxarrades de I també va passar una cosa que al mateix, més o menys la mateixa setmana, que també va aparèixer la fitxa d'Inuyasha a Ah, la sí, sí, plataforma, sí, i després sí, ho van sí. treure i van dir, no, disculpeu, que és que estaven fent proves, i dius, aquests errors és, vull dir... És de novell. O Sí. sigui, Clar, però ja et fan desconfiar, saps? Perquè estan ja preparant el terreny, perquè a més Inuyasha té la segona part. Que tothom estava la de la- Laia Shahime, Exacte. sí, de les I piques i llavors- tot això, que estaria molt bé que la portessin És que és ideal, de fet és ideal per sembla que PlayStation fos com un Sakura, no? Que primer ens posarien Exacte. Inuyasha per després portar-nos a Shahime, igual que ens posaran les cartes transparents del Sakura, ara quan s'acabi Ah, Sakura. Sí. No és això, vull dir, No sé, va quedar com una mica... És que és com superestrany, és que... No, Passen les coses que... I sobretot és una gerra d'aigua freda, perquè tu ja vas amb... Bueno, vas sí, amb no, els perquè... llavis... Sabem què passarà, o sigui, és com... Quan sortirà Bola de Drac? Bueno, quan sortirà Bola de Drac. Però Bola de Drac és diferent, perquè Bola
l'aeroport Sí, de Tel Aviv. però sortiran tard o d'hora. Jo crec que sí, en algun O moment sigui, hi haurà super, un moment... Quan tinguin diners, no sé per quin tema... Sí, jo crec que sobretot vol el Drac Super, ara sobretot si agafen la part del manga, perquè l'anime està molt Uf, sí, per favor. però si agafen la part del manga i ho fan ben fet, encara que sigui tallat, però ben fet, o sigui, com una mica com hi ha One Piece, que One Piece Sí. és com una mica com One Piece però sense el farciment, per dir-ho així, s'ajuden per feina. Clar, no et menges 53 hores més. Sí, no? però em sembla que amb la versió de Blu-ray sí que està tallat. Està tallat i està ja Em sembla que sí. sense el Però el farciment problema de aquest. la Drac Super no és que ho té Boeing. No ho fa Sí, a Boeing. sí, Llavors, sí, si ho té Boeing, pot ser, llavors sí, és pot més ser. complicat. Ja, que- en aquest cas és veritat. És Potser complicat que ho difícil. porti. Però One Piece no ho té ningú. O sigui, no està passat per avió. Que no, que ara mateix... Crec que segueix tenint-ho a la mateixa d'allò que tenien els drets, em sembla, no? Ho té Crunchyroll, One Piece. pot Però, ser. Sí, però... perquè tenien Guano, o sigui, estan Bueno, passant sí, Guano a... bueno, sí, en Bose sí, vull dir, en Clar, japonès en sí. japonès, doncs, si té Guano, si té Crunchyroll, potser és més difícil per això, no? Potser està passant. Ja. Bueno, haurem d'anar tirant de fandubs i tot això, saps? Vull dir, Sí, clar. Bueno, Bueno, igual que el manga... Chainsaw Man, per exemple, igual, saps? Vull dir, Chainsaw Man, entenc que a nivell de franges també és supercomplicat, saps? Vull dir, que 6-3, vull dir, jo... És impassable. Això ho has de posar no més 18, no, ho has de posar més 25, saps? Perquè... Però... Sí, però si passessin a la nit... Abans passaven moltes sèries que eren... No, potser no com aquesta, però eren similars. En l'època del 3XL amb Bleach i tot això, Clar, saps? Que feien a les 10... Però és que no és tant, però... Hòstia, O Monster, saps? O sèries així que deies... si abans passaven nada i passaven Love Hina i passaven... Hòstia... Sí. Sí, que... però Boboy era més de tarda, és més, un horari més normal, per dir-ho així. O sigui, però em passaven, o sigui, no és tan poc, però vaja, sí, entenc que deu ser tema de llicències. Entenc que estan preparant el terreny per no caure una altra vegada en els paranys que Clar, hem és que parlat fa... pot ser, poquet. pot ser, sí. I- No deixa de ser com també, o sigui, que han de començar. Sí, O sigui, sí, jo sí. crec que també... Però sí que m'agradaria veure una mica de... O sigui, no ara ni demà, però, hòstia, Ja. d'aquí a l'estiu dir, vale, Sí, que es vegi Va, una evolució, no que confio diguis... i puc confiar en que pots Això fer mateix, coses sí. i... Exacte, que a la llarga sortirà. Clar. Clar. És com si tu t'estàs fent un manga, per exemple, vas a la llibreria i dius, no, és que el manga ja no surt. Què? Pot passar? Però bueno, que només dius que no et toca passar, però, hòstia, seria sí, això. Sent sincer, o sigui, jo realment no... El Josep no pot parar de pensar No, molt no, pis. no em puc queixar de, o sigui, de tot, No, el, que de va, tot el que estic no ens tenint. encaixem tampoc, però, Sí, hòstia, és... òbviament hi ha molt a criticar, però sent concloent amb tot, jo em sento molt content. Jo també. I ara que parles una mica del tema de crítiques, que estava mirant m'he il·luminat una mica així. Amb el tema dels mangas i tot el tema de les etiquetes i tot això, Sí. que hi ha hagut certes controvèrsies, vull dir, a mi per exemple m'agrada molt, ara no recordaré quin manga era exactament, però que posaven simplement una enganxina en català, Els Sí, de en norma. català. els de norma, Sí. Que es trec, que a més a més es pot treure. Sí. i es pot treure. I, Sí, i i això queda és Queda bé. una idea superbona realment, vull dir, està molt Sí. ben pensat. De fet, aquí amb el de Chainsaw, aquí al guió em posa edició en català. També ho I el fica, color sí, del guió sí. és diferent. És o sigui, diferent, Sí, sí. normalment en Chainsaw Man Amb- no ho sé, però les altres tenen un subtítol, vull dir, Jujutsu Kaisen i Jujutsu Kaisen, la guerra màgica, Sí. Kimetsu no Yaiba fica Guardians de la nit, en Sí. Chainsaw Man no ho sé, no és tan difícil. I en tampoc. Boku, l'edició crec castellana és en vermell. Sí, Bueno, i Ja, ja, aquí ja, és ja. el- les de planetes diferencien d'hora i Sí. Sí, però, La que, franja blava. però es veu que per Twitter, jo no soc molt pimirat en aquestes coses, però la gent s'està queixant molt del tema de la franja blava, de que posa que això Sí. no sé què. Ah, Aviam, es nota, O sigui, realment és bastant millorable, per dir-ho És així, millorable, sí. però també... però Has per de ser- això ho ha has de- fet com moltes vegades, no? Ja, No, o sigui, però- En català, en planetes sempre En fiquen planetes, sí, en la planeta franja. sempre El que s'ha la gent es ressaltat. queixa és que, depèn de com és la portada, la franja blava queda com molt malament. Vull dir, per exemple, Molt notòria, sí, sí. a casa tenim Doctor Slump i com que la portada és tota blanca i al mig hi ha doncs, l'Arare Sí. o el Doctor o això, ficar-ho a dalt no queda tan malament, però per exemple, que vam passar de One Piece sí que era com, estava com molt allà i la gent deia, bueno, però és que amb tal portada llavors que ficaràs la franja i quedarà tapada la cara del clar, Ruffy, clar, llavors era com una mica com... Sí, està allà una mica el dibuix. Sí. Però sí que és cert també, en primer lloc, jo crec que o sigui, s'ha de ser conscients que totes aquestes empreses estan fent l'esforç de portar contingut en català, que això ja és... Sí, però One Piece és un... Miracle. No, One Piece són és vendes el- gratis, o Sí, sigui... One Piece és pràcticament... Ranma el no tant, sub- però- Clar, és el clar. segon, diguéssim, a nivell de mangas, això és cert. però jo crec que ho cuidaran molt, Però- justament de... Però jo tinc una cosa, o sigui, bueno, això sé que ho vam parlar també els d'ahir, la contaria i tot això, però clar, a mi, primer de tot, el doblatge és una cosa que em genera molta curiositat, però després ja el tema de la portada i tal ja és com més de nivell de si ets primirat o no ets primirat, saps? Vull dir, jo agraeixo molt més el fet de tenir els continguts en català
i no tant el fet de si està Luffy, Ruffy, Sí, però- Però Sí, a mi, però amb jo entenc que després de tanta espera, sí, o clar, sigui, ho vols tot. Tu vols un... perquè Una que quedi bé, edició, que quedi clar. jo en aquest cas, personalment, per exemple, soc més minimalista. Jo amb el lloc que tingui això en català, una enganxina petita... Jo crec que l'enganxina és la Jo clau, sí. l'enganxina és la clau, perquè vas per feina, poses l'enganxina, és un Clar. moment, no hauràs de ningú... Distrito Manga va dir que també, que el que traurien el de Wind Waker Sí. també seria... Windbreaker també seria una enganxina que es I trauria que, i ja està. I que segurament és molt més econòmic fer el tema de l'enganxina, saps? Clar. D'allò que he fet vull dir, tota el Bueno, és tema que de- en Planeta la cosa és l'edició és molt més econòmica perquè també no té la sobrecoberta Ja, i no té clar. tot això. Que a mi personalment, més que la franja, que no m'agrada estèticament, em molesta això, que per exemple Ranma, l'edició en castellà, m'agrada molt perquè la sobrecoberta és amb un paper així com Sí. molt xulo de tacte i tal, i tinc por de que l'edició que la portin serà sense sobrecoberta, serà així Ja, senzilla, sí. i dius, ostres, és Molt que bàsica. jo entenc que per la gent que només vol llegir Ranma, doncs potser li és igual, però si tens aquest punt d'una mica de col·leccionisme, m'agrada que quedin bé i tot, és en plan de, clar, és que si la compro en català tinc com una edició de menys qualitat. Sí. Llavors és allò de, Però ostres, la nova edició, corregim-me si m'equivoco, però la versió en castellà, de fet crec que les de Boku no Hero, les noves, els nous volums també, o sigui, no tenen tampoc l'altra pàgina. Ja. Crec que està enganxat, diria, O sigui, vull dir que potser és una cosa ja més estàndard de totes els tocs de Planeta. Sí, O sigui, jo crec que és algo que realment Planeta ho està com traient. Sí, Inclús em també sembla és això, diria que és amb tot econòmica, ja, o crec que sigui, ja- no és només l'edició en català, que entenc el que dieu, entenc que és una putada perquè ja que t'ho porten prefereixes una cosa més, Clar, curós. com jo estigui, doncs millor, no? Sí, que sigui pulcre, que Molt estigui pulcre, cuidada. Jo crec que això ho mantindrem més potser amb edicions com Kansenban Sí, i amb aquestes de normals, Sí, bueno, sí. de tota vida, faran més algo més així. Inclús jo crec que també seria, òbviament, més rentable. que jo també entenc que aquestes sèries, pues, el fet de fer-les més barates, també al final són coses pensades per als nens, llavors és Sí. molt més fàcil que un nen, no sé quan valen ara aquest, perquè un nen es compri un manga que val 6 euros, Sí. que no vas un manga que val 10 euros com alguns altres. Sí, Llavors sí, també entenc que fer una sí. edició els més de One barata Piece són costa... 6,95, no? Sí, No, ara ha pujat, ha pujat Ara- més. Sí, però no tots, O sigui, abans ho estàvem parlant abans del podcast, diria que, per si algú no ho sap, han posat alguns preus dels mangas, però crec que són coses molt concretes. Però em fa mirar molts campnats que ho faran amb tot. Tots, sí. No, ho Estan faran amb tots tot, en sí. El tots. que passa que, no sé si ho va comentar el Mondesí o el Champagne, un d'ells que va dir que és una acció lletja, per dir-ho així, el fet que no ho haguessin comunicat amb És el que mateix hi ha saló de manga. moltes. Perquè és millor dir, mira, escolta, per la situació actual, per tot, o sigui, el preu que s'està encarint tot això, mira, ens en veiem obligats a pujar 1-2 euros al volum. Però llavors tu ja et fas a la idea i dius, vale, doncs ho trobarem. No comences a comprar quan ja el saló al manga i quan les arribes sèries al noves i març tot o a això, l'abril sí, sí. dius, hòstia, m'han pujat 2 Estic a- euros ell cada estic a la volum. meitat i ara Clar. què fa? Ja, Sí, sí, exacte. jo també penso que Vull dir, s'hauria de hauria estat molt millor dir, mira, i això, saps? Punt. I Ja, però llavors suposo que també t'arrisques a que no venguis potser el mateix. Però jo Sí, penso que però- s'ha sí o no? d'avisar. Però vull a la dir, llarga, si tu fas un balanç a la llarga, segurament la persona, saps, que es vegi enganyada igual dirà, Sí. hòstia, doncs ja no ho compro, saps, perquè... Perquè potser et baixes tu Clar. del vaixell, Sí. dir, hòstia, ara m'han posat 2 euros... En canvi, si des de l'inici saps el que trobaràs, doncs dius, vale, doncs m'ho compro o no m'ho compro, però almenys saps, ningú et dirà, si no et sentiràs enganyat, saps, no et sentiràs... Ja. De fet, Fandogamia, que també ha pujat els preus, ho va dir el Saló del Manga, ho va anunciar tot i va dir, al final de tota la xerrada va dir ens veiem obligats a pujar preus, no ho farem ja perquè us volem deixar un temps perquè el que voleu comprar ho podeu comprar, però a partir, no sé si ara al març, a partir de tal dia de març hem de pujar preus. Doncs jo ho agraeixo perquè Clar, penso, és molt hòstia, millor. doncs mira, si tinc coses que em vull comprar i no vull menjar-me la pujada de preus, doncs m'ho compro. I també Clar. sé que si em vull començar alguna sèrie seva nova, sé que a partir de març doncs, valdrà més diners, doncs digue-ho Clar. des del principi, Exacte, perquè sí. jo almenys no em sento enganyada, és en plan de que pujaves els preus, bueno, que no hi puc fer res, perquè els Clar. pujaràs, però almenys jo ja sé i puc organitzar-me Si i ets pensar les conscient, coses. clar, ets Sí. conscient i pots generar, o sigui, pots això, pots generar i tot això. Però, no sé, hi ha Però alguna... no està justificat amb què... amb Bueno, què en s'ha teoria posat. que les llicències són més cares, que Sí. el paper també està més El car, paper. però llavors Sí. jo el tema de les llicències penso... Bueno, bàsicament, Llavors, perquè en també compres s'ha sumat tot tantes? el cost de producció, que està augmentant tot una miqueta més, bueno, això és una cadena una mica, saps? Igual Sí, que, no. que els aliments i tot això, i bueno... Sí, no, perquè després et trobes que t'han tret un munt de llicències juntes Sí. i dius, aviam, perquè també ho estan parlant entre nosaltres no fa massa, que és en plan, ara a l'abril tindràs, jo que en tinc unes 5 començades, si vull començar una altra, és en plan, hòstia, cuidao que És que em deixo no pots, 150 sí, només amb el sí. català. És una bogeria. Sí. sí. Que és en plan, hòstia, cuidao, perquè és el que jo penso, perquè
segurament de norma arribaran altres, això està clar, i de planeta entenc que coses com dolor, coses molt bèsties arribaran tard o d'hora. Sí. I Nuyasha, i coses d'aquestes, si han tret Ranma, em sonaria molt estrany que no treguessin Nuyasha, per exemple, entre moltes d'altres, però el que vull dir és que, hòstia, en compte de treure 6 llicències, me'n treus 3. Sí. I ja... Sí. Un altre, per exemple, que també estaria molt bé per als Sommes X3 és Jana Yadra Kamikaze, que és també bastant... És una mica també de la corda d'aquestes de prodigiós, saps? En el sentit de... Sí. És una mica aquesta corda, saps? Però jo crec que estaria molt bé també que poguéssim treure. Igual que Little Witch Academia. Little Witch Academia, sí, Witch Academia. Jo crec que funcionaria molt bé, que estaria molt bé, Little Witch Academia. I a més és molt curteta. Sí, per això... Bueno, és de llibre, així que el manga és una mica més complicat. Perquè ara venim d'una època on està ben molt shonen i tot això, saps? Doncs una miqueta més de contingut. Encara que sigui ara un 70-30, saps? Amb temes femenins, però bueno, ja venim, saps? Una etapa... Bueno, Little Witch Academia està una mica a mig de... Sí, hi ha alguns que són... Tècnicament és shonen. 50-50. Tècnicament és shonen, sí, però bueno... Sí. Almenys seria algo... Bueno... Però bueno, és com el que deien de cinturó negre, saps? Que de vegades van canviant d'una franquícia, d'una d'allò a l'altra. Sí, però sí que crec que val la pena també sortir una mica dels Spokons i d'aquest tema, perquè a més això és molt shonen, molt nen, o sigui, també no tenim gaire cosa de seinen, no tenim... I jo, per exemple, jo ho agraeixo perquè jo, o sigui, sí que sóc el típic que veu més aviat shonen, saps? I tot això, però jo de petit ho veia tot. Saps? Llavors, si tu m'ofereixes una cosa que sigui desconeguda, però que jo l'agafo, la veig, saps? M'ho llegeixo i dic, hòstia, doncs això m'ha agradat, a mi em dona igual, o sigui, de quina demografia sigui. Saps? I de fet, agraeixo més que em donin aquesta oportunitat, saps? De poder conèixer noves coses, saps? Que sempre em posin el mateix, perquè si no acabaré fent el mateix, saps? Veuré Black Clover, Boku no Hero, One Piece, saps? I diré, vale, i la resta, saps? No conec, vull dir, és una mica això. Jo vaig agrair molt l'Urolook Back, per exemple, el de Noma, que bueno, és antiga, però bueno, escolta, millor això que res, i a més guions molt guapes. Jo vaig comprar l'edició aquesta que a més està bé, per la diferència de preu, realment. Està molt bé. Sí. I a més és una història també molt interessant. És molt guapa, sí. I m'agrada molt que siguin històries més curtes, el punt aquest que, per exemple, aquest és autoconclusiu, i és en plan, joder, per fi que no m'he de gastar 30 euros. I hi ha un altre que ja ho hem dit 1000 vegades per les xarxes socials, el Gatsugi no Yona, que per mi és el Fushi Yugi, saps? Sí. Que és molt diferent, però és de l'estil, sí. Però és de l'estil, saps? Tu quan comences dius, estic veient, al principi, saps? I és norma, és norma, més, clar, hòstia, doncs també seria una opció molt interessant a tenir en compte, saps? Que no caure sempre amb el mateix. Sí. Ara que estem parlant d'això, jo agraeixo també la feina que està fent, per suposat sempre, però vull dir, agraeixo també aquesta diversitat i crec que Kaji, en aquest cas, ho està fent de puta mare. O sigui, jo m'estic llegint d'Odoma, que jo no la coneixia quan no va anunciar, era dir. Jo cap de les que va anunciar no les coneixia. Jo part d'Orange, malauradament, Que Orange, vaig dir, joder, sí que ni sé prou. Aquesta Odoma, que jo m'he llegit d'Odoma de moment i em sembla una passada, i ara es va anunciar fa poc. La de les heroïnes, que hem dit abans el nom, i... Sí, com era? Joc d'heroïnes. Sí, Joc d'heroïnes. Bueno, que la van anunciar quan van anunciar sobre el manga, però bueno, sembla que... Però ara ja s'han posat en marxa. Sí. Però també és un format que jo seria segurament el típic contingut que no el veuria com a tal, però tal com te l'estan venent, que és com més... O sigui, és una branca més fosca, saps, més gore, per dir-ho així, ostres, doncs també generen interessos, perquè surt del que podria ser les típiques protagonistes femenines, que estan allà per complaure, saps, el seu entorn i tot això, i aquestes tenen pinta en plan gore, saps, que vaig a... com em puc transformar, saps, en un protagonista que et pugui anar a fer mal, saps, o anar a treure les... Però és que a més, dintre d'aquesta editorial, que ho estàs dient tota la cara, tens diversos registres, tens coses com de doma, està molt bé perquè és molt variat. Tens aquestes heroïnes, tindràs, em sembla que... Has dit el nom abans, si no me'n recordo ara. També hi havia 2 o 3 més. Hi ha la Grendel, n'hi ha 2 que no me'n recordo com es diu, i al Saló del Manga van anunciar la de Yakuza Amo de Casa. I també a l'anime si el portessin en català també seria... Jo penso que està superbé i que també és... No sé, parlant de Yakuzas i tal, no? Al final de la màfia, però bueno, tu quan ets petit això no te n'enteres, vull dir... Sí, però... Jo penso que funcionaria molt bé, també. I és un contingut molt diferent, saps? O sigui, molt diferent del que hi ha. És una comèdia que de moment, tipus Bobo i això, que abans també en teníem molts, i ara de moment també és una cosa que no... Que també falta més contingut humor, és que és això, saps? Perquè tot és molt... O ens matem, saps? O estem en plan així, saps? Però falta una mica l'estil aquest Bobo, per exemple, que era molt divertit. Llavors jo crec que, aprofitant que Kaji ens traurà també el manga, també l'SX3 podria parlar amb Netflix, perquè és a Netflix. A veure...
Clar, però al final, o sigui, és que això, vull dir, si la mateixa Generalitat et subvenciona aquest producte, doncs arriba a un acord, escolta, tu vols tenir visibilitat? Sí. Saps? Doncs mira, fem una cosa, els primers 15 dies els tinc jo, saps, del Som SX3 i després que passi a Netflix, però en català. Ja Saps? està, Seria tan fàcil dono com l'àudio això. i ja està. Sí, sí, sí. A tot l'àudio ja t'ho faig tot, Sí. tu he gestionat tot, he tret tota la feina i a més la gent està contenta, saps? Perquè tu com a Netflix, saps? Aportes aquest contingut en Sí, català. i que a més la gent quan ja no pugui veure les extras perquè Clar. no està, vindrà a la teva plataforma a veure... Exacte. I ja no és Netflix, saps que ho ha de fer de forma independent, saps de buscar-se... Sí. No, li treus tota la feina i dius, mira, tu pots ho fàcil. És que A tu més a més, em sembla que Tots els actors de doblatge en castellà Clar. també són És que catalans, perquè clar, a el vegades cuidar estan sobre el 90% pensant és i- així, sí, clar. sí, Sí, és que és molt senzill, vull dir, no entenc com... Sí, jo podria entendre si ho haguessi de fer Netflix o haguessi de fer Crunchyroll tot el procés, però tenint el Som SX3 i tenint la Generalitat i tenint... A més que la majoria de coses de doblatge, o els més coneguts a nivell d'anime sobretot, són Són catalans. catalans. Clar, Doncs, hòstia, aprofita aquests recursos que tens, saps? Vull És dir, que ho tenen tot. És que és... I a més això, la publicitat gratis, de que Clar, treguin el també. manga i que la gent coneixi Clar. el manga en català i ho veuen, diuen, ostres, doncs també està en català, doncs ho veig, és que... I després una altra cosa que a mi m'agradaria és que el Som SX3 tingués més visibilitat també a la comunitat valenciana, Sí, Sí. a les Illes sortir una Balears... mica també. clar. Sí. Exacte, saps? O Andorra mateix, saps? Vull dir que no sigui només Catalunya, perquè quan eren petits, jo he parlat amb gent saps, d'altres zones d'allà que em diuen, hòstia, és que jo de petit veia TV3, saps? I potser en 15 o 16 anys es va acabar, no sé si va ser amb la televisió aquella valenciana, El canal Que nou. va. Canal Sí. 9, que se'n van a Norris i a partir d'allà ho han deixat de veure, però cony, són gent, saps que al cap i a la fi diria que t'interesses i ja que compartim idioma, doncs, que menys saps que aprofitar això. Sí, sí, i a més ara amb l'aplicació, perquè abans entenc que podia Sí, haver-hi... no t'ho feien per la tele, Clar, perquè no clar, tenies... miraves- És que és això, tens l'aplicació, saps? Vull dir, és que això és molt fàcil, vull dir, és tan fàcil com... Sí, però Publicita. no us ha passat que Clar. heu llegit molts comentaris en plan on puc veure això? Sí. On, saps? Però és que no tens aquest feedback, no tens aquesta Clar, però és resposta. això, o sigui, com pot ser que hi hagi gent encara, a dia d'avui, que ha passat 3-4 mesos, bueno, potser 4 no, m'estic metiat un triple, però que no sabia que hi ha una aplicació de sèries. És que no, com que no veig la tele, no sé, ho publiciten per la tele quan tu veus a l'SX3 entremig, et diuen, Molt- hi ha aquesta no. aplicació, pots veure, Jo clar, crec és que que molt això ho has poc, de clar, fer, molt Clar. poc. això ho has de fer. L'aplicació, jo vaig veure la nota de premsa que havies d'entrar al CCNA Sí. i tota la pesca. Crec que l'Infoca alguna vegada hem parlat alguna cosa, Pot ser, però... diria, però clar, l'Infoca què el veu, saps? Bueno, doncs té molta No, sí, d'això, però comparació, saps? Vull dir, no és potser el mitjà més ideal. I com que no està TV3 a la carta, també potser els Clar, pares, no, clar. si el Ja. pare no ho sap, no li ficarà al nen. Clar, si el pare Clar. entra a TV3 a la carta i no es troba les coses allà, diu, bueno, doncs no està. Mm. I ja està. No, però per exemple, això, saps? TV3 a la carta tenir la facilitat de poder entrar al Som SX3 Sí, directe. Sí, que és un enllaç. Sí, és un enllaç, saps? Pum. Sí, Tenim el Som per als SX3. pares que ho Clar, vegin, seria diuen, un ostres, moment. pues, sí. Vull I dir, també crec que estaria tenir una aplicació per a ordinadors, perquè o sigui, També. tu podries baixar i no entrar directament a la pàgina web, que crec que és més... Mm. Sí, com el Netflix i tot això, Sí. que tenen que tens tot l'aplicació. obert. I després, per exemple, al Twitter, quan les etiquetes o qualsevol xarxa social, vull dir, em dona igual que sigui un mitjà gran o un mitjà petit, però normalment sí, no hi ha aquesta interacció, saps? No, Vull dir, tu pots tenir 5.000 m'agrades per dir-ho així i encara que etiquetes el Som SX3 no veus No. una resposta o un retweet, saps? Vull dir, i dius, hòstia, doncs això estaria bé, saps? També donar aquest punt de visibilitat, aquest punt de... Clar, però és que fins i tot aquestes preguntes d'en plan, on trobo això? Aquesta sèrie on està? No sé què, tampoc han respost ells. O sigui, No, sempre veig a la la resposta comunitat... algú La comunitat, Sí, sí, dir, és mira, més- doncs és aquí, més ràpid. això... I després una altra cosa que és curiós, perquè quan ha hagut problemes, o sigui, s'ha enterat potser més la Laia i tot Sí. això, per el que li deia la gent, saps? De l'etiquetava, tot això, Ja. és que la pròpia gent del Som SX3 com a tal, Clar. saps que llavors dius, hòstia, és que està molt... Sí, hi ha moltes coses a millorar, realment, Sí. és una pena, perquè podria ser un programa, una plataforma brutal i no li estan traient tot el suc que podria haver-hi. I vosaltres creeu que tot això millorarà, que les pel·lis arribaran, quins mangas poden sortir, perquè bueno, em va sorprendre molt la Fandomania que traies aquest... Bueno, al final també són mi experiencia lésbica con la soledad. Sí, Al final també són valencians, vull dir, Sí, però no, també però- tenen una mica de consciència de que... però és arriscat, o sigui... Ja, però és La que... llicència és molt no estranya, però vull dir, és arriscada de tirar-la. Sí, o però és sigui, un sol volum i pel que tinc entès amb ells els diuen bastant bé, llavors suposo que si ja, com que ja l'has amortitzat, dius, bueno, si de tot el meu catàleg haig de provar una cosa, suposo que Clar. aquesta és la que és més... Sí, no, en realitat vam tenir bones coses a Salamanca, No, el tema sí, de sí, el sí. tema... Jo crec que què manga- falta més o menys per sortir aquest any? Ara sortirà pues, l'1 d'abril, que és una Haikyuu i One Piece. Sí. Sortirà... Kaji, Total. Orange, Exacte, això, Orange les ha sortit, heroïnes i les altres dos que van anunciar. El de Beck aquell també... Sí, hi ha unes... Beck, hi ha un que es diu Beck no sé què, diria.
No, sí, la que El surt al març. Windbreaker, Això, el Windbreaker Ah. de Distritos, sí. Que surt, crec, no sé si a principis de març. Sí, el 12 o 12, per ahí, sí, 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 en sí, res, en surt un al parell mes de que ve. setmanes o així. Que també em sembla algo molt diferent i molt interessant, saps? Sí. Perquè és molt diferent a lo que Jo surt. la sinopsi I la vaig primera dir. que surt a la vegada, bueno, a part del lookback, la primera així llarga, que ja es va anunciar des del principi, que Sí. sortiria en català i en castellà i que sortiran els dos a la vegada. Això Això està molt també bé, això és és molt- una cosa s'agraeix d'agrair molt. perquè al Sí. final, ostres, jo vull saber si això sortirà en català perquè Clar. llavors potser m'espero, Clar, no, perquè... I té la capacitat d'elecció, saps? Sí. Que no és en plan, primer és en castellà, m'haig d'esperar 3 o 4 anys a que surti en castellà, saps? I com no sé si sortirà en català, hi ha gent que ho compra en castellà, després es troba que té la meitat dels volums en castellà i a veure què faig amb això, saps? Amb Evangelion, que també ha de sortir Sí, ara també, en sí, català, sí. també hi Quina ha hagut putada. gent que, clar, és que si no estàs Sí. a xarxes, sí que ho van deixar caure molt al principi, en plan que estaven mirant Evangelion i si tu estaves a xarxes, doncs podies dir, vale, tenen intenció de treure Evangelion, llavors m'espero i llavors no m'ho compro, però clar, Sí, si tu no però estàs a també- xarxes i vas un dia a la botiga i trobes que t'han tret Evangelion amb aquesta edició tan Clar, xula en que castellà, passa doncs la la compres i llavors Sí. dius, clar, al cap de 4 Clar. mesos et diuen, no, mira, també sortirà en català, dius, ostres, i Ja. faig jo amb tots aquests volums. Et Doncs mata. Sí. Sí, sí. Jo penso que això també ho hem d'avisar. Jo amb el manga estic molt contenta Jo i també. molt optimista, perquè crec que els hi funciona molt bé en general, tant Planeta com Norma diuen que els està funcionant molt bé, jo suposo que Kaiji també, ara a veure doncs això, tant L'única cosa Panini com Distrito i tal, a veure què tal, però jo estic optimista en que ens anirem portant bastanta cosa. Sí, no, jo crec que és una cosa molt positiva, però l'única cosa que veig és que s'han posat gairebé tots d'acord a treure tota la vegada. Sí, també. Hòstia. aquestes- Saps? I al final dius, és que no dono l'abast. Saps? Bueno, però també tens varietat, bueno, Norma potser és la que menys, que és més o menys sempre el mateix, però bueno, jo és això, agraeixo pues, que Handogami ens porti una cosa diferent, que Panini porti pues, Ladybug, que Kaiji porti, perquè al final no t'ho pots comprar tot i és una putada, Sí. però jo que sé, hi ha gent que potser no anar als shonens típics, Clar, en clar, Kaiji i tal, clar. i diu, doncs mira, pues, tinc Dodoma, o tinc Grendel, o els gens més petits, pues, Ladybug, saps? És com... Potser sí, és això una mica putada, quan ho vols tot perquè dius, ostres, el m'haig de comprar tot de cop, però almenys que no tinguis només l'opció de comprar-me My Hero Academia i Kimetsu Sí, no sí, Yaiba. els típics shonen. de Jo, tota la o vida. sigui, ara llenço una pregunta. Si tinguéssiu que elegir un títol que es pogués doblar i es pogués traduir al català, quina seria? Com seria? És molt complicat. Jo Cinturó Negre, Jo Detectiu Conan. que no continuïn. Bueno, Full Metal. Però clar, Sí. no, o sigui, dic no la versió de... No, ben sinó feta, ben feta. La que hi ha, la que és verda o marró, crec. Sí, aquesta. Perquè aquella petita de Conan era infumable, perquè I compraves bueno, i tot treuen allò. un volum com cada Clar. no sé quants anys. Sí, no? Sí, et sortiria més a compte fer una cosa com ara l'Uva One Piece, saps? Que són 3 en Sí. Sí, sí. bimensual, Joder, que a més saps que és una sèrie molt llarga, o sigui que són més de 1.000 episodis, 1.200 o 1.300 ja van, que és una barbaritat. Té com 5 Clar, llavors, em sembla per 5 hòstia, fes això, saps? Fes-ho cada 2 mesos, saps que és una d'allò llarga, saps? Però la vas traient. I de Detectiu Conan, si fas una bona edició, hi ha molta gent que la compraria. No, però aquesta edició marró que dius tu és molt a mi m'agrada O molt, sigui, sí. Sí. Però el que passa que et fa mandra, o sigui, arriba un moment, saps, que si la veus tan petita, la veus tan poca cosa i tal, et fa mandra, saps, tot i que pugui estar molt bé, saps, però dius, hòstia, són volums més Però aviat. crec que són 40 i pico volums, que tampoc és curta. No, ja. O sigui, de Detective Conan, però no és... Una altra vegada, no és com molt raro que Detective Conan estigui en castellà. En plan, quan l'esperis... O sigui, el que prima és el català. O sigui, no... En Planeta és estrany, això, que Planeta prioritzen Sí, el castellà sí. abans que el català, quan el que tira, la realitat de l'anime, és el català. Perquè... I més sobretot les que són més antigues. Perquè això, o sigui, sí que va haver-hi el desert de 10 anys, però tot el contingut d'abans es feia en català abans que en castellà. Llavors, hòstia, totes aquestes sèries no té sentit que estiguin abans en castellà que en català. Sí, però Detective Conan no van continuar posant a TV3 de la carta. L'anime sí, el manga Sí. ha estat com no sé quants anys Molts ja anys, parat. molts anys, sí, Sí, allò molt totalment parat. abandonat. Sí, però és que em sembla que hi ha com unes que són més finetes que sí que estan en català. Però no els han anat Però seguint. no es va Ah. seguir. Exacte. Vale. Que després van anar passant com a ser més gruixuts, que bueno, Sí. crec que és com l'edició més coneguda. Sí. Però que potser és bastant més prim que això. Sí, és primer Sí, i ja. sí, o sigui, sí, recordo que el toma que valia uns 3,25 €, si mal no recordo. Però és això, no et surt, no et surt a compte. Tu al final fas càlculs i si no et surt a compte. Per això és millor una cosa més gran, saps? Vull dir, més... Clar. El ser de Detective Conan jo prefereixo que sigui gran, que puguis llegir bé i ho puguis col·leccionar com si fos els còmics aquests d'Astèrix Obélix, per dir-ho algú. Sí. Saps? Que diguis, vale, doncs tinc tota la història, saps? O Tintín o el que sigui, però ho tens tot, que no tenim Jo crec que coses això, petites. sent de Planeta, ara quan tregui One Piece, jo crec que la segona així gran
pot ser... Jo crec que fliparan per sota One Piece. Jo crec que fliparan amb les perquè- vendes, òbviament, Jo crec que tindran ja el primer dia. De fet, jo m'ho estic plantejant, però jo crec que, o sigui, tinc com 18 volums de One Piece en castellà, jo crec que m'ho trauré a sobre, saps? I començaré de nou, en plan, Sí. a lo bèstia. Home, clar, 18 tampoc no són gaires, No, Sí, no, sí, per sí, plantejar-ho perquè- amb... No, perquè, o sigui, jo era bàsicament rotllo aniversari, saps? Potser els primers 6 o 7 me'l vaig comprar rotllo així, saps? I la resta aniversaris. I jo vaig dir, no, ja no compreu més, saps? Perquè ja em veig que... Jo tenia clar que en algun moment havia de sortir One Piece. Sí. Sí, o sigui, clar. I així del Som SX3, vull dir que hi ha algun contingut més que us agradaria que pogués estar-hi o que veieu que, per exemple, uah, aquesta seria una aposta, saps? Brutal. Jo envers les pel·lícules que han de sortir, doncs, òbviament, Slam Dunk seria una de les següents sèries que trauria això, un moment Ranma potser Kabi o algun altre. Però sí. És que no ens donem compte, o sigui, no som del tot conscients, però els continguts que veiem nosaltres de petits, que estaven tallats d'alguna forma, però ja no deixava de ser bastant bèsties, perquè tu agafes Shin-Chan, per exemple, i Shin-Chan deia una bajanades, o sigui, brutal. El Ranma mateix també, encara que estigués censurat, hi havia coses que tu les veies i deies, aquí, saps? Vull dir, sí, agafem la mateixa època, la transportem aquí i ens haguéssim matat per tot arreu, saps? Vull dir, perquè nosaltres, o sigui, no teníem aquest prisma, saps? Potser tan conservador, saps? O tant de, ui, vigila això, saps? Vull dir, nosaltres ho veiem tot i ja està, i no entràvem a valorar, ostres, això se't havia passat així, no li donem aquesta importància. Clar, però igualment, o sigui, jo me'n recordo escenes de One Piece, per exemple, al principi, que quan les van passar a la televisió americana, Sí, van haver de... Van haver de... Recordo que hi ha una escena amb un cigarret, que el Sanji apuntava com un cigarret, I una piruleta. i posen una... Sí, un xupa-xup, sí. O sigui, no és qüestió de tampoc censurar, és qüestió de... Joder, que sigui, que s'emeti a la franja que s'ha d'emetre i ja Clar, està. sí. Vull dir, si tu ets molt petit, a les 5 ja no veus la tele, Exacte, a partir sí. de les 5 per dir una hora, fiques coses més adultes. A mi a l'SX3, a part que hi hagués més contingut dedicat al públic femení, jo crec que funcionaria molt bé una que es diu Tokyo Mew Mew, que és bàsicament Magical Girls, en plan Sailor Moon i això, però es transforma com en rotllos d'animals. Que van treure la primera temporada, ara és un manga molt antic que a més també té norma, i es va fer ara un anime nou, em sembla que l'any passat van treure la primera temporada i ara ja han anunciat la segona, vull dir que a vegades amb els animes de la demografia femenina passa que els cancel·len perquè d'això, i aquest sembla que tindrà continuïtat i jo penso que funcionarà molt bé, jo vaig veure la primera temporada i és que és tipus això, Sakura, Janna, Sailor Moon, llavors jo crec que funcionarà molt bé perquè a més és animació més actual, que a vegades animes vells poden costar una mica pel tipus d'animació i és més actual i jo crec que a l'SX3 encaixaria molt bé, igual que, el que hem dit Yashahime o Little Witch Academia. I també s'agraeix també tenir nous continguts, saps? Que no siguin sempre les referències de sempre, exacte, de 20 anys. sinó que els nens, perquè Sí. a vegades és això, jo penso que els nens també necessiten nous referents, vull dir, a nosaltres ens agrada molt l'Slam Dunk, però els nens no Sí, necessiten que és el seu clar, això escopo mateix, sigui Slam Dunk, sí. està molt bé que sigui Haikyuu, i doncs això, nosaltres sí. Sailor Moon i Sakura molt bé, però potser hauríem de buscar les de Però és Little que Witch Academia o... Fins i tot per nosaltres mateixos, que hem estat 10 anys, és el que deia abans, hem estat 10 anys sense tenir aquests continguts i ens vam quedar una mica, saps, com en aquella etapa, o sigui, hem seguit veient coses, però, ostres... S'ha de fer un relleu, jo crec. Exacte, s'ha de fer un relleu, exacte, sí, Hem de passar pàgina, sí. estaria molt bé, realment. N'hi havia una d'aquestes, que no sé exactament la demografia, però suposo que serà similar, que es deia Pretty Cure, que la passaven en castellà. Sí, també és també estaria que superbé. estava molt... Sí, estaria flipava, o sigui, superbé. m'encantava. Sí. Passa que aquesta, diria que hi ha com moltes temporades. Sí. Jo vaig veure la primera i vaig dir... moltes sagues. Però bueno, això també té la seva gràcia, perquè a més Clar. a més la gràcia de Pretty Cure és que hi ha moltes sagues, però no estan sempre... Clar, són com diferents. Fan pel·lícules en què venen totes i hi ha algunes pel·lícules que hi ha com 30 personatges que dius, és que si no ho has seguit tot, què fan tot aquest... Però les sagues en si estan com separades, llavors tu pots veure Pretty Cure la primera i si no aconsegueixes la llicència a la segona, bueno, no passa res, és la tercera. I no passarà res perquè els personatges són diferents, hi ha el mateix rotllo de que són això, Magical Girls i tal, però No depèn d'una temporada. Exacte, llavors Clar. podries anar portant temporades diferents amb moments diferents i funcionaria superbé. Jo també crec que Pretty Cure també és... Pretty Cure està Per bé. exemple, un altre que és més rotllo shonen i tot això, però el Blue Exorcist, Sí, Black Sí, Exorcist és molt guai, sí. Estaria bastant I a bé. més han anunciat també temporada nova. Sí, Em sembla que fa poc sí. que la continuarien així. Al que final de també- 10 anys, diuen, en plan... I el manga també està enorme, o sigui que també Sí, sí, seria sí. una Aquesta, cosa que... Hunter x Hunter... Bueno, ja, però Hunter x Hunter és l'eterna Sí. en hiatus sempre... Sí, bueno, és... Bueno, ara continuarà, no? És que aquell senyor no... També a mi m'molaria molt que llegués alguna música, en plan Keyon, Sí, Sí, O- o que jo també estaria molt Love guai. Live. Sí, Sí. sí.
Bueno, no l'haig que venia com 50, no? Però bueno. Sí, però tampoc està Que no figura, és igual, exacte, tampoc Sí, això està està Totes són molt bé, iguals. Sí. O sigui, continguts que siguin diferents a lo de sempre, Sí. està molt bé, saps? O coses que et permeten aprendre, saps? O sigui, una mica igual que Doctor Stone, saps? O temes Doctor musicals, Stone, sí. temes, no sé, saps? Rotllo més emocional, saps? Jo què sé, imagina't un anime de psicologia, per dir-ho així, saps? O de... Bueno, com era Monster, per Clar, exemple, Monster. o així més policial. O igual també que hi ja moltes- Disney va fer Inside, saps? Que parla Sí. sobre el tema de les emocions i Sí, tot això, sí. doncs buscar un anime, saps? Que sí, potser més de com saber gestionar les emocions, saps? O coses així, que Sí. també a la... Bueno, que d'això, que no ho hem parlat, però hi ha, per exemple, Oso, que va portar aquella que és com el cos en crisi, que, Ah, és, sí. que, també està en català Sí, i en sí, euskera, que veritat. també està molt bé que sigui això, Exacte. perquè és educatiu, Sí. al final, els nens mentre llegeixen, Que és- nens i no tant nens, però mentre Que em recorda llegeixes- molt no sé si algo del cuerpo humano, que veiem Sí, moltes sí, ocasions. Sí, sí, és sí, igual. era una vez Sí, el cuerpo exacte, humano, sí. exacte, sí, Sí. també. Llavors també està molt bé que portin aquestes coses, Sí, més, perquè al final realment. el que dèiem, que pot ser com Haikyuu, no? Que els nens s'interessin per una cosa que a vegades quan vas al col·le dius, és que jo què sé, per què haig d'aprendre sobre els glòbuls vermells? I Clar. dius, quin rotllo. En canvi, si ho has vist el dia anterior a l'X3 Sí, o ho has clar. llegit el teu còmic, el dia següent aniràs a classe i diràs, uah, que guai, això és el que vaig llegir ahir i Exacte. serà molt més interessant i tindràs més ganes d'aprendre. Sí, tindràs la curiositat aquella de dir, ostres, i això que ha sortit d'aquest capítol, vull dir, què vol dir, saps? Ja ho Sí. buscaràs tu per tu mateix, Sí, saps? No serà el clar. teu professor que t'ho dirà i diràs, això els apunts els deixo ja, saps? I ja Sí, fora. sí. Però és que a més, moltes d'aquestes que estem dient em dóna la sensació que, potser és perquè, clar, també vinc d'aquesta escena, però s'adaptaria molt millor al català amb el doblatge, com que Cure, perquè la vaig veure en castellà, Jo la primera vaig veure en castellà. jo també, i la vaig veure una mica fa poc i vaig dir, A més, hòstia, el doblatge, mira, és que el doblatge en català està molt ben cuidat. Sí. Sí, Molt ben cuidat, saps? I després també crec que el català a nivell fonètic s'assembla bastant més al japonès que al castellà. Llavors això també et fa que, sí, la teva sensació també et sembla que és S'assembla millor. més, sí. Exacte, saps? Vull dir, és com més original, per dir-ho així. Sí. Tu fas en castellà i és com més dur, més... I en català potser, clar... Sí, ho diuen, jo Sí. un actor de doblatge Sí, ho ha dit, en plan que, sona. que ho tenen molt en compte, que escolten Sí. molt el japonès i clar, que ells no ho poden fer igual perquè els sellos japonesos No, és com no, una cosa òbviament. increïble, però que ho intenten, i amb el castellà sí que a vegades notes com que ho intenten fer més pues, com a adaptat a lo que seria el nostre cine, el nostre... Sí, però és més dur, I en- sí, en castellà és més dur. Sí, i al català ho intenten fer com més semblant al japonès. Sí, es pot adaptar millor, també. Vale, i a nivell de mangas, quin el comprareu? Quin? Quin es comprareu? One Piece, claríssim. Sí, bon, que és bueno. Claríssim. És que no cal ni preguntar-ho. Clar, sí, jo crec que ja és... Amb els Sí, justament sí. ho respon. Death Note, no, per exemple? Ah, és Ja veritat, no- també està anunciada en teoria Note, Ah, Death Note. Perquè Per no Sant s'ha agafat Jordi, molta gent, per Sant però- Jordi, està Ja, anunciada no, en Que teoria. aquesta el patarà, perquè També. Jo crec que sí, La- la Black Edition és la Black molt Edition És la... Sí. està molt buscada en castellà, Ah, Sí. a tots Ara ok? està molt buscada. Ja. I en català... Jo crec que és. Hi haurà Passa que arriben molt tard, que és el meu problema, Aquest és el però problema, igualment sí. crec que... Bueno, Bueno, mira, Bueno, almenys- jo penso que almenys ho a vegades- agrairé que arribin tard, perquè sí, amb el que Millor dius que ara arribi, mateix... sí. I jo el que eh, passa és que penso que aquestes sèries que diuen, bueno, és que ja la tinc en castellà, bueno, però li dones una segona vida, perquè hi ha gent que no ho exacte. té, llavors si surt en català diran, no, bueno, pues hi ha gent que, jo no sé quan va sortir la Black Edition, potser fa 6 anys, fa 6 anys potser no compraven manga i no saben Clar. que existeix, i potser van un dia a la seva botiga i veuen que allò està nou i d'això i diuen, ostres, pues m'ho compro en català, I sí. que és probable que o sigui, a l'haver passat més temps, a l'haver pogut veure quins errors hi ha, sigui molt més Estigui més- pulcre, sí, saps, sí, sí. que en la versió en Bueno, castellà. de fet, jo la versió en castellà de Jujutsu Kaisen no l'he llegit, però la majoria de gent ens diu que la traducció en català està super ben feta, I en comparat que en castellà castellà és gairebé inllegible i que en català està super ben feta. Jo penso que en part és això que tenen pues, la revisió de que Bueno, ja ho han fet en castellà, és com pues, Clar, Bueno, és com quan miraves certs animes en castellà, que deies, o sigui, a mi m'estan sagnant els ulls, les orelles, saps, i tot, perquè és que... O sigui, jo crec que també hi ha un vincle més gran, saps, amb el català i tot el que és l'anime en japonès que en castellà. I per tant també són més primirats. Crec que l'exigència sempre ha sigut molt més gran. Llavors és això, saps, vull dir, està tot molt més cuidat. Sí que és cert que ha millorat, en Aquest de castellà ha One Piece, millorat. sense anar més lluny, el doblatge Bueno. et vols tirar per un país Sí, bueno, la sí, traducció sí, també sí, deuen la fer del traducció manga és- l'edició en castellà. que els també, noms els canvien quan surt els ous... Sí, sí, no, et pots morir. per això sí quan es va anunciar això que traurien el manga en català, però que això ara ja seria com o sigui, Reeditar o alguna cosa així, no? Sí, sí, es faria com una Sí, retraducció. reimpressió, sí. que Revisió. Això, una revisió, revisió. perdona. Clar, per mi també va ser com algú de dir, hòstia, guai, perquè en castellà, o sigui, hi ha molt error i no sé si també, clar, sent Planeta, la mateixa editorial, si ho farà des directament de la traducció que hi ha a castellà. Bueno, Clar. això... Aquí és on jo pues, em sento com reconfortat al pensar que hi haurà aquesta revisió i que es tractarà amb Més molt millor. cura. Sí. Sí, sí, estic d'acord.
Bueno, jo tinc ganes de saber què passarà després també. Estem mirant molt lluny, però... Bueno, ara a veure el sobre el còmic, si hi ha alguna... És ara l'abril? Bueno, i Al ara... final de març. Ara ja la Sí, Japan. sí, ja la Japan Cine. Sí, però la Japan no crec que anunciï. O sigui, Després només també, No sé. crec que hi ha el Sakura Fest, que Sí, hi ha el sí, Fanagava també. i a Sabadell, Mm. i després hi ha el còmic, que Sí. crec que el còmic coincideix amb la setmana de Sabadell, em sembla, més o menys. Sí. Però bueno, Kaji va sortir l'any passat pel sobre el còmic, Sí. així que realment Ostres. sembla que Ah, mai... Pot ser que aprofitin aquell espai que potser la gent no està tan pendent per llançar un volum Alguna nou o cosa. sí, alguna cosa. Pot ser, meitat d'any, doncs sí, per què no? Però ja, clar, és que òbviament del que venim, o sigui, jo crec que ha sigut un boom, saps? Des de l'SX3, el boom aquest que hi ha hagut, el futur, jo crec que dintre del que cap és bastant esperançador. O sigui, després no mai pots dir mai, saps? Vull dir, no ho saps ben bé, però clar, en comparació a tot el que hi ha hagut, ostres, doncs... Jolín, han sigut molts anys, Sí, però és això, és que en un any hem fet moltes coses, S'ha aconseguit moltíssim, Sí, molt. I en alguns aspectes s'ha aconseguit més del que teníem ja abans, saps? Vull dir, en aquella època daurada. Clar. Abans només hi havia Planeta i Glenat i ara hi ha Sí. Norma, Distrito, Planeta, És que Kaiji, sobretot- Oso, vull dir, hi ha clar. un munt d'editorials. És que a nivell de manga estem molt per sobre Sí. de l'època Sí. daurada, saps? De... Sí, i És jo que crec que potser l'època daurada comença a ser ara. i els resultats jo crec que també són molt millors a llavors. I a més Bueno, això les que és... editorials estan contentes, diuen que els està funcionant bé. Per tant. Clar, i que s'ajunten ja moltes més generacions, perquè són les També. 70, 80, 90, saps? 2000 potser, i aquest peron del 2010 o així, però ara les noves fornades, saps? Tornaran a enganxar-se, saps? Amb l'anime, el manga i tot això, llavors... Clar, i és el que dèiem nosaltres, també no només fa falta tirar de clàssics antics, sinó també passar pàgina i dir, vale, Clar. Coses noves. deixem anar una mica semblant, Sí. deixem anar no sé què, i comencem a fer l'olor, comencem a fer no sé què, comencem a fer nosaltres, i així també la gent també tindrà altres representants, suposo. No? Sí, Bueno, i en els salons jo crec que també es nota, jo crec, l'afluència que realment representa tot això aquí a Catalunya. O sigui, Aquest any va ser una locura, per això. Mare Déu. Sort que només eren, si no deixés d'això... Bueno, i el saló també és un indicatiu d'això, de tu veies els nens doncs, vestits de Haikyuu, Sí, de Kimetsu sí. no Yaiba i tot això, llavors també et veies i dius, ostres, ho estan veient i els Clar. està agradant i venen al saló, que potser era el seu primer saló al manga, que no sabien ni que existien, i van i es vesteixen doncs, de Tanjiro i de tot això, i això també és molt guai. Sí. Que maco. ara és això, com bé he dit abans, aviam si aconseguim que sigui, o sigui, el Som 63 sigui com un club, saps, per dir-ho així, tan fort com el Super 3, que és molt complicat, És difícil. però això, saps, com a mínim crear aquest punt de germanor, saps, de sentir-te identificat amb una cosa, saps, de dir, hòstia, doncs jo ara soc del Som 63 igual que nosaltres vam viure, saps, del Super 3, perquè això, o sigui, tu eres de Barcelona, no sé què, no sé quantos, però deies que soc del Super 3. Sí. Et senties identificat, saps? Un punt Clar. d'unió... Exacte, un punt d'unió, Sí. sí. Vull dir, llavors, crec que encara hi ha molt de terreny per, o sigui, saps, per anar millorant i per anar creixent, però bueno, el futur en línies generals és bastant prometedor. I a més també, que no s'ha anomenat abans, bueno, ara també tot el tema de TV3 i tot això han augmentat el pressupost, Sí. saps? Llavors crec que són 4, 5 o 6 milions d'euros, saps, que es pot utilitzar més per fer continguts, llavors, hòstia, benvingut sigui. Totes bones notícies, Sí. Doncs alguna cosa més que voleu comentar? Jo crec que hem tocat força pals i això només cal anar una miqueta a veure com evolucionen les coses que hem dit, que jo tinc força esperança, repeteixo, o sigui, simplement que acabin de perfilar aquestes 4 coses, que en preguntes de 4 sí són 20, però bueno, crec que queda terreny i, bueno, comencem per cinema i després ja... Aviam, sí, aviam. Xino-xano. Bueno, doncs aquí acaba aquest tercer programa d'en Cigala, de Fem Coses ja gratis, si teniu comentaris i coses a aportar, doncs podeu comentar on vulgueu. Bé, director, bé! Ha tornat a petar. Sí, que està mal. Ara és com fa, eliminar. Què és el que Eliminar. Borrar todo. Què tal, no? Bé, no? Sí, quan deu haver durat. 1 hora i pico. 1 hora i mitja.